jornada. El meu nom és Pedro Llamas i per a mi és un plaer estar amb vosaltres. Què us parece mi català? Porque oye, que soy de Paracuellos del Jarama. O sea, que estoy, ¿eh? Bueno, es que es el tercer año que estoy aquí con vosotros, entonces, ¿cuántos de los que estáis hoy aquí ya me habéis visto en alguna ocasión aquí con la gente de Strategics en este encuentro digital? Bueno, entonces ya sabéis, ¿eh? O sea, valoráis mi esfuerzo, ¿no? Pues dadme un aplauso ya, nada más empezar. ¡Hombre! Ya voy aumentando un poquito lo que es el vocabulario, ¿eh? Más allá de tren am destinatio aeroport, ¿eh? Que eso ya lo vamos cogiendo. Bueno, pues como decía, benvinguts, bienvenidos en una jornada que va a ser espectacular, va a ser tremenda, en la que vamos a pedir que colaboréis porque vamos a hablar de transformación digital, vamos a hablar de un montón de cosas y nos vamos a aprovechar de la tecnología para que esto, bueno, pues sea un poquito más interactivo. Os podéis conectar a la red wifi aquí, mira, tenéis aquí la transparencia, aparte que para que veáis dónde estáis, que hay gente que se ha equivocado. Dice, yo he venido aquí a ver una obra de teatro. No, es que estamos en un teatro, cuidado. Esta es nuestra cuarta trovada empresarial. Bueno, pues el wifi de la sala, teatre, ¿vale? Y la contraseña ya la tenéis, teatre Molle 2015, que ya sabéis, así no gastáis datos del móvil, que hay gente que es muy rata. Ahora ya podéis conectaros a la wifi, no hay problema. Y con el hashtag Lleida Digital podéis poner vuestros comentarios, vuestras impresiones, vuestras dudas, consultas, pues para hacer esto de una manera más interactiva y más cercana, porque es el objetivo de este encuentro. Vamos a ir rapidito porque tenemos muchas cosas que hacer y lo primero es hacer una apertura oficial y para eso tengo el placer de presentar al excelentísimo alcalde de Mollerussa. Yo quiero pedir un fuerte aplauso para Marc Solsona, que no sé dónde está. Ah, aquí lo tengo. Pues fuerte aplauso para Marc. Muchas gracias. Gracias, Pedro. Bé, doncs, molt bon dia a tothom. Primer que tot, saludar-vos la gent de l'equip d'Estratègics que un any més s'han arriscat a fer una trobada d'aquest tipus i que hem tingut la sort des de l'Ajuntament i des de Fira de que ens hagin volgut també comptar amb nosaltres com uns bons aliats, companys de viatge, per intentar bàsicament fer dues coses. Una, consolidar aquesta jornada de transformació digital com una jornada, diguem-hi d'aquí, de ponent empresarial, dinàmica, que mira el futur i que, per tant, volem que sigui referent al llarg dels anys. Per tant, és una aposta persistent, mantinguda, sostinguda, però molt i molt ambiciosa. I també perquè entenem que és bàsic i necessari que qualsevol que tingui una iniciativa pugui trobar un aliat institucional per poder-la fer possible i la suma de les dues pugui anar evolucionant i no només nosaltres ens transformem digitalment sinó que evolucionem també a nivell de jornada i aquest any, per exemple, perquè doncs, ho podem fer aquí al Teatre de l'Amistat que permet doncs, que hi hagi moltíssima més gent, tenim molts més inscrits que les anteriors edicions i al final la suma, doncs, en aquest cas, ens multiplica i per això també hi ha un agraïment doncs, a Estratègics per aquesta confiança. Bé, es parla de transformació digital. Moltes vegades l'administració, diguem-hi, que no és el paradigma de modernitat, ni molt menys, al revés. Encara en l'ideari de la ciutadania és aquella administració que és lenta, que és feixuga, que hi ha molt tràmit administratiu, que no m'acaba de solucionar al moment les coses que voldria, que mai d'espera que obrin a no sé en quina hora, que quan hi vaig anar està bé no vaig poder fer-ho. Encara som un element de l'activació econòmica i també empresarial, que és l'administració, doncs que a vegades no som facilitadors, sinó que a vegades tenim la sensació que podem ser a vegades una mica més problemòlics que no facilitadors. No? El que intentem des de Mollerussa és intentar canviar aquest paradigma i d'una manera oberta i descarada intentar aplicar la tecnologia bàsicament perquè la gent, la nostra evolució digital cap a la ciutadania sigui una evolució de 24 hores al dia, 365 dies l'any i que ho puguem fer d'una manera propera, fàcil i àgil. Ho fem també concentrant el que serien tots els serveis en atenció ciutadana, però a part també
a nivell de ciutat, intentar aplicar tecnologia perquè la tecnologia, la transformació digital tecnològica dels municipis, amb aquest concepte de Smart City, de Smart Lab que estem treballant, doncs puguem aconseguir diferents també agilitats o habilitats competitives com a administració. Per tant, a nosaltres ens interessa molt aquesta jornada, no només perquè tinguem empresaris i emprenedors aquí a Mollerussa amb aquesta jornada, sinó també perquè volem que ens identifiqui Mollerussa com un espai o un territori estratègicament, diguem-ne, sensible per poder fer allò que se'n diu això, fer allò que se'n diu abans se'n dia promoció econòmica i ara anem ja treballant amb el concepte més de desenvolupament local, que és aquell concepte que ens ajuda a avançar amb un pla que ja hi ha prefixat. Per tant, no només volem que sigui una peça, una gota d'aigua damunt sola, sinó que volem que formi part d'una estructura, d'una estratègia molt i molt col·lectiva. Per tant, res més. L'objectiu de considerar la jornada serà gràcies a que vosaltres continueu confiant en nosaltres i en Estratègics en les properes edicions. I quan sortiguem d'aquí, puguem dir, vam anar a Mollerussa amb aquesta jornada de transformació digital, amb el hashtag Lleida Digital, i l'entenem que és imprescindible que puguem ser perquè d'una manera dinàmica, diversa i multitemàtica hem pogut, diguem-ne, aprendre i emprendre possibilitats de cara al nostre negoci. I en qualsevol cas, si no, és un espai on mai poder trobar més gent que com jo estem, diguem-ne, treballant per ser més competitius cada dia en el nostre entorn, en aquest entorn complex i més global. Per tant, res més. Escolteu, que tinguem una molt bona jornada. Jo agraeixo sincerament a tots els ponents, al presentador i a l'empresa Estratègics doncs, perquè puguem continuar articulant aquesta aliança. Penso que només la foto que hi ha des d'aquí dalt, diguem-ne, que ja promet molt i molt i espero que al final de la jornada puguem acabar conversant, avaluar-nos, autoavaluar-nos, tinguem mentalitat oberta i sentit crític per el que volem més millorar per vosaltres. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias, gracias. Bueno, pues una vez que hemos hecho la apertura ya oficial, vamos a ponernos un poquito en situación sobre lo que vamos a hacer hoy aquí en este encuentro. Bueno, en primer lugar me gustaría deciros que para los que no me conozcáis, yo soy cómico, o sea, yo no vengo aquí simplemente por mi sabiduría sobre los temas digitales, sino que yo soy cómico y así vamos a intentar darle pues un toque un poco distendido a esto, porque aunque sea una cosa profesional y formal, pues también podemos divertirnos un rato, ¿sí o no? Que yo sé que muchos de vosotros estabais en la cola esperando y dice, a ver si me cuentan un chiste. ¿A que sí? ¿Os cuento uno? Yo cada vez que vengo me preparo uno y digo, esto es así para pensar ya desde por la mañana. Dice un señor que está en una terraza tomando algo y dice, camarero, una cerveza. Y dice, ¿alguna concreta? Y dice, sí, de jamón. Esto cuando la gente lo pilla después, en el café sonrisa a todos, pero ahora de momento, pero no os asustéis, que no solamente va a ser todo risa, sino que hemos venido aquí también a facilitaros la tarea para poder resolver un montón de preguntas, un montón de dudas, vosotros que tenéis empresa, que os dedicáis a todo esto, preguntas que están en la mente de cada uno de nosotros cada vez que nos levantamos, ¿no? De cómo podemos abrazar la transformación digital siendo una empresa del siglo XXI, cómo podemos satisfacer las necesidades de nuestros clientes y lo más importante, que hay veces que lo pensamos todos y no nos atrevemos a decir, ¿por qué no hay ciclistas gitanos? Que es una cosa que a lo mejor hoy lo resolvemos. Luego eso ya depende de cada uno. Yo tengo mi teoría, es que eso no puede ser. Sería la primera vez en su vida que corren detrás de las motos de policía, ¿no? Y eso es un poco complicado. Pero aparte de todo eso, lo que sí que vamos a intentar más o menos descubrir es que hay que hacer un esfuerzo, pero que ese esfuerzo es posible para poder mejorar, para poder innovar, ¿vale? No tenemos por qué echarle la culpa siempre a alguien de que las cosas nos vayan mal, si ya nadie nos dijo que esto iba a ser fácil, no como mi abuela, que siempre echa la culpa a los mismos, yo no sé por qué, pero eso lo digo siempre, es la frase fetiche de mi abuela, ella siempre dice, siempre, nos comen los chinos, que es una cosa que tiene ella, nos comen los chinos, pero da igual lo que pase, siempre echa la culpa a los chinos. O sea, da igual, hay un huracán en Centroamérica, nos comen los chinos. Ella dice eso, nos suben los impuestos, nos comen los chinos. O sea, es así, está tan obsesionada con los chinos que el otro día viene del médico y me dice, hijo, que estoy muy mal de la China. Que le digo, ¿de qué China me estás hablando, abuela? Que no sé qué me dices. Y dice, sí, de un dolor que tengo en la espalda hace tiempo que me ha dicho el médico que estoy muy mal de la China. ¿Pero de qué China es? Digo, de la China, que me ha dicho que estoy muy mal de la asiática. De una cosa de la espalda muy mala. Y digo, sí, a estas horas cuesta cogerlo, pero tranquilos, que todo llegará, todo llegará.
Pero no hace falta que echemos la culpa a nadie, de verdad. O sea, que esto es una cosa que depende de nosotros. Y es verdad que hay que intentar pensar que gracias a la tecnología vamos a poder seguir adelante, porque hay gente que piensa que el ser humano se va a extinguir. Si no avanzáramos, nos íbamos a extinguir. Yo tengo una teoría, y es que el ser humano se va a extinguir, y no gracias a un meteorito como los dinosaurios, sino porque somos idiotas. Es mi teoría. O sea, esto a lo mejor compartís conmigo la misma idea. Porque fijaos, el ser humano es el único animal sobre la faz de la Tierra que es capaz de atragantarse con su propia saliva. Hay que ser muy idiota para hacer eso, ¿eh? Porque fíjate, yo he ido por la calle, yo no he visto a un solo perro hacer... No, el perro no, ¿eh? El perro ladra y luego traga. Nosotros no, porque hay gente que está en la Tierra para gastar suelo. O sea, hay gente que no se entera. Que te lo digo yo, que hay gente que conozco que cree que Ramón y Cajal eran dos personas. Que sí, cuando todos sabemos que es un hospital, pues que está ahí donde vivo yo. Que sí, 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 pues hay gente así. Fijaos, si es que solo tienes que meterte en internet. Yo he visto una noticia el otro día, una pareja de chinos. Bueno, no tengo nada que ver con los chinos. De hecho, yo no me meto con los chinos. Que a mí me parece que los chinos son una civilización, la oriental, que nos ha traído tantas cosas a Occidente que tenemos que estar agradecidos. Pero esa noticia que leí es que eran dos chinos. Fíjate tú, a ver si lo digo bien para que os enteréis del asunto. Era una pareja de chinos que se van al bosque una noche y se encuentran un cachorro. Se lo llevan a su casa y 3 años después se dan cuenta de que no era un perro, sino un oso. Voy a repetir el dato. 3 años después. O sea, vamos a ver, me estás diciendo, chino, que yo entiendo que tú tienes ya el ojo medio cerrado, que muy bien no puedes ver. Que tú te has llevado, a la mujer te has llevado al bosque, en la negrura del bosque, la frondosidad de la vegetación, te has encontrado un cachorro lleno de barro, lleno de hojas, que tú te confundes, crees que es un perro, pero es un oso, y oye, pues luego te das cuenta, normal. Pero 3 años después, tú no te has llevado al perro ese, no te has dado cuenta que se ha acostado en octubre y no se ha levantado hasta marzo. Que ese perro no quiere pienso, quiere salmón. Vamos a ver, si no hacemos algo para cambiar esto, vamos a tener un grave problema porque nos vamos a ir extinguiendo. ¿Cuál puede ser la solución? Hombre, no solamente lo digital, lo novedoso. Abrazar lo tradicional también puede ser una idea, ¿eh? ¿Por qué no? Lo tradicional también puede abrazar la tecnología y hoy seguramente vamos a ver muchas de esas cosas. Yo lo pienso sobre todo en esas personas que están todo el día hablando con refranes. Seguro que conocéis a alguien, ¿verdad? Alguien que para todo tiene un refrán. Porque dices que la sabiduría popular es la que vale, lo tradicional. Ya, pero es que la gente joven eso no lo entiende. Hay que actualizar los refranes 2.0, porque los refranes yo no los entiendo. A ti te dicen, a caballo regalado. ¿En mi vida me han regalado un caballo? ¿Qué me estás contando? No sé de qué me estás hablando. Luego son contradictorios los refranes, porque oye, tú escuchas un refrán y te dicen, a quien madruga, Dios le ayuda. ¿Quién no ha escuchado ese refrán? A quien madruga Dios le ayuda. Yo me levanto a las 5 de la mañana como un campeón diciendo, Dios me va a ayudar a mí, los que están durmiendo, que se fastidien, me van a ayudar a mí. Porque a quien madruga Dios le ayuda. Luego me encuentro a mi abuela que me dice, no por mucho madrugar, amanece más temprano. A ver, poneros de acuerdo. Yo no sé a qué hora levantarme. La gente joven despistada, así están, que les ves por la calle, que no, están desorientados, están perdidos. Porque vamos a ver, ¿qué nos cuesta hacer refranes para que los chavales sepan cosas útiles del día a día? Algo que les sirva de verdad para avanzar en su vida, en su cotidianidad. Tú imagínate, se me ocurre ahora mismo, yo qué sé, mira, si duermes con un dedo metido en el culo, por la mañana te huele raro. Fíjate, eso se lo dices tú a la gente joven. Y el chaval de 15 años dice, ah, pues a lo mejor es por eso. Y ya el chaval lo entiende. ¿Por qué no vamos a abrazar nosotros precisamente lo que es la tecnología con lo tradicional, ¿no? Fijaos, vamos a tener un montón de ponentes que nos van a hablar de eso, ¿no? Pero hay una cosa que también os quiero decir. ¿Vosotros estáis muy familiarizados con el tema este de la transformación digital y de las cosas de la tecnología? ¿Sí o no? Yo he tenido que investigar mucho. Hay muchas palabras, muchas cosas, pues está el cloud, ¿no? Está el BOD, está el agile, que yo creo que estas palabras os las habéis inventado. O sea, esto, la gente, ¿quién pone estas palabras a las cosas? O sea, ¿no tenemos ya un idioma fácil para podernos expresar? Que yo creo que hay dos personas que están ahí hablando, yo creo que han quedado para trabajar, están hablando y dicen, oye, ¿cómo? Escúchame, Jordi, escúchame, ¿cómo llamamos al centro de datos este que es descentralizado? ¿Cómo lo llamamos? Ponme otro gin tonic. A ver, ponme otro gin tonic que te digo yo, mira, lo vamos a llamar Jackie Chan, por ejemplo. ¿Qué tal blockchain? Ese me gusta más, venga, ponlo ahí, ¿eh? Que ahora los que no saben lo que es el blockchain están pensando, ¿qué está diciendo este tío? Pero ese tipo de cosas las vais a entender perfectamente y nos vamos a meter de lleno en todos esos contenidos. Yo quiero que estéis despiertos, que estéis atentos, ¿estáis preparados para lo que va a venir? ¿Sí o no? Pero de verdad, oye, que sepáis que, porque ahora hay sitios vacíos, que dirás, ay, es que no ha venido la gente, no, es que no les hemos dejado entrar.
porque nosotros solo queremos gente dispuesta, gente VIP, o sea, gente de verdad, ¿eh? Porque ahora mismo abres la puerta del teatro y está la gentuza. ¿Vosotros? Vosotros tenéis que estar ahora atentos para lo que viene, ¿vale? Así que os voy a pedir que con esa energía deis un fuerte aplauso a la primera persona que nos va a hablar, que además ella es una persona que trabaja en Strategic, que como digo yo, ya iba siendo hora que contrataran a gente buena, ¿eh? Es un guiño que tenemos entre nosotros. Pero nos va a hablar de Instagram, ¿eh? Y nos va a hablar de las tendencias del marketing digital para los negocios. Yo quiero que deis un fortísimo aplauso a María Masal de Strategic. Fuerte el aplauso para ella, por favor. Aquí tienes tu público. Gracias. Gracias. ¿7.745 empreses tanquen de mitja Espanya cada any? I direu, bueno, potser no són tantes, no? Perquè si traiem emprenedors, si traiem startups, si traiem franquícies i e-commerce, bueno, pues ens queden 21.554. I sempre hi ha la típica persona que diu, bueno, però si ho fiquem en relació amb el nombre de pimes, ostres, potser no és tant, no, Mariama? Doncs és un 12%, que no és menor. Però tot i així, doncs tenim un 88% d'empreses que ho estan fent bé, no? Però clar, el problema no està en que tanquin un 12% d'empreses cada any. El problema està en que d'aquest 88% d'empreses que a dia d'avui ho estan fent bé, facturen bé, estan consolidats, la OCDE estima que més del 40% d'aquí 5 anys, amb l'erupció de la quarta revolució industrial, desapareixeran. I oi tant que desapareixeran, si no fem el canvi de productes centristes a clients centristes. Bon dia a tots i a totes. El meu nom és Maria Masal, soc Digital Planner d'Estratègics i avui us vull donar tres tips de màrqueting efectiu per a passar a ser més client centrista. I amb quines eines, no? Pues amb l'email marketing, amb el VEO i amb l'Instagram. Però abans de començar, no? Per a totes aquestes persones que diuen, ostres, Mariama, però a veure, quan la OCDE diu que som productes centristes, a què fa referència, no? Pues fa referència que tenim una mentalitat molt del segle XVIII, no? Molt de primera revolució industrial, on creiem que la gent compra productes i la gent no compra productes, compra solucions. I això, que sembla una tonteria, ens afecta un munt en com ens relacionem amb els nostres clients. Per què? Perquè ho fem d'una manera molt egocèntrica, no? Centrada pues, en la nostra empresa, en els nostres productes, en els nostres beneficis, però rarament, molt rarament, ho fem entorn al client, a les seves necessitats i als seus problemes. I què passa, no? Quan fem aquestes coses, doncs, que sectors i empreses que estan superconsolidades es veuen amenaçades perquè entren nous agents i models de negoci, no? Us fico Uber, Airbnb i Glovo, no? Perquè són empreses o models de negoci que tots ara mateix tenim al cap. Per tant, per on comencem? Primer, personalization, no? I per què, no? Quins motius ens portes per avui per parlar d'això? Un, estem davant d'un Fiat Environment Movement. Què vol dir això? Vol dir que cada cop més les persones busquem espais on no hi hagi publicitat, no. De fet, més del 40% dels millennials utilitzen Adblocker. Què és Adblocker? És un plugin o un programa que bloqueja la publicitat. Per tant, la publicitat, tal com la coneixem avui en dia, ja no és tan efectiva com abans, no? Com a canal per arribar als nostres clients. I segon, som molt més selectius amb tot el que llegim i exigents de la informació que ens arriba, de qui ens l'envia, etc, etc. Per tant, no? Cada cop més és més difícil arribar als nostres clients potencials i solament som capaços i ho podem fer pels canals que ens habiliti, no? Que ell ens deixi. I un d'ells és l'email marketing. Però si tenim en compte que rebem una mitja de 30 correus al dia, bueno, fer correus massius com ho fèiem fins ara ja no és una opció, no? Com a empresa, cada cop
hem de ser capaços, entre cometes, no?, d'individualitzar els emails que enviem. En què? Pues en funció de les dades demogràfiques dels clients i dels subscriptors, de la geolocalització o del comportament i els hàbits de compra. No? I anem a veure uns exemples. No? Per exemple, Gillette, no?, l'empresa de màquines d'afeitar, detecta un patró de compra dels seus usuaris. I si tu fa 3 mesos o 4 mesos que cada mes compres espuma d'afeitar i al 5è no compres, t'envia un correu i et diu: ep, què ha passat avui que no has comprat l'espuma d'afeitar, no? Ostres, fes clic i el tindràs, no? I quina forma més fàcil de ficar-ho al teu carrito, no? O Spotify, que quan ven entrades o fa promoció de concerts, no ho envia a tot el món, a totes les bases de dades, ho envia solament en funció de la localització d'on es farà l'esdeveniment, el concert, i de les preferències de la persona. Per tant, si Beyoncé vingués a fer un concert aquí a Mollerussa, per molt que a mi m'agradés, si jo sóc fan del heavy metal, a mi no me l'enviaran. I llavors la gent dirà: vale, Mariama, la teoria és superbonica, no?, però jo com a pime, com ho faig, no? Perquè això sembla molt de gran empresa, no? Doncs pues anem a veure. Primer de tot, necessitem recollir dades, no? És fonamental que, clar, si no tenim dades, no?, com comencem? Com es fa per recopilar dades? Pues per formulari de contacte, perquè el comercial ho volca al CRM, no? I necessitem totes les dades? No, no necessitem totes les dades. És en funció del teu negoci, no? Pot ser els negocis business to business, no? Pues necessitarà nom, cognom, funció i càrrec, mentre que les botigues potser necessiten nom, cognom i sexe i ubicació, no? Llavors és important que vosaltres determineu què necessiteu en cada cas. Crear segments, no? Què són els segments? Segments són com carpetetes, no?, que diem al nostre, a la nostra plataforma de mailing, que pot ser Zoho, AcumbaMail, MailChimp, no sé, en funció de l'empresa, varia, no?, on de forma automàtica ell guarda clients o subscriptors que segueixen uns criteris unificats, no? Per exemple, jo tinc una carpeta de home i guarda tots els homes, de dona, totes les dones, no? O clients VIPs, no?, que guardarà tots els clients que a l'any o al mes hem comprat més de X euros. I tercer, integrar-ho i automatitzar-ho al nostre CRM, al nostre web, al nostre e-commerce, a les nostres xarxes socials. Per què? Perquè si no ho connectem, clar, MailChimp dirà: ostres, d'on agafo jo les dades? Com sé jo que aquest és el patró de conducta del teu client? O com sé, no?, que al carrito de compra abandonado hi ha aquest producte, no? Llavors, és molt important que ho integrem, perquè, clar, molta gent no ho integra i després diu: és que jo vull fer com fa Gillette i Spotify, no? I el primer que els dius: bueno, però ho tens d'integrar? I et diuen: no, no ho tinc integrat. Doncs pues llavors s'ha d'integrar. Voice Search Engine, veo. ¿Cuál es el restaurante de sushi más cerca, no? O búscame vuelos baratos para el TC, o cómo hacer pasteles de manzana, no? Cada cop hi ha més cerques de veu, no? I per tant, com a empresa, hem de ser capaços d'optimitzar la nostra web i els nostres continguts per les cerques de veu, no? I abans que algú digui al del costat: mira, això del veo, ens queda lluny. Bueno, pues anem a veure estadístiques, no? Durant el 2018, un 25% de cerques van ser en veu. I aquest 2020 hi ha una previsió d'un 50%, no? I si aprofundim una mica més, veiem que quan es produeixen, no?, al cotxe i al carrer, no?, que és quan estem en moviment i necessitem respostes immediates, no? I per tant, com a empresa, si volem ser clients centristes, és superimportant que estiguem sempre que el client ens necessiti. I llavors, com ho fem, no? Com a empresa, com ho fem, o almenys com ens preparem? Pues ho fem implementant esquemes, SEO local i llenguatge humà. I comencem per implementar esquemes. Això són deures pels vostres programadors. És un codi HTML que es fica al darrere de la web o de la e-commerce, on tu al final què li estàs dient? Li estàs dient a Google: escolta, el 973-21-22 que està al meu, a la meva pàgina web,
és un telèfon. I la meva pàgina web no és una empresa corrent, és una agència de comunicació o és un restaurant. Per què? Perquè si no li dius tu, Google no sap la informació que conté la teva pàgina web sobre què és. SEO local. Què és el SEO local? No? Tots haureu vist, no?, la captura de pantalla, no?, quan busqueu a Google, que s'apareix com una fitxa tècnica, no?, sobre l'empresa que esteu buscant o altres similars. No? I per què dic que el SEO local és molt, molt, molt important? Perquè és la manera que tu li dius a Google la categoria, la direcció, el telèfon, l'horari, no?, i l'opinió que tenen els usuaris de la teva botiga. I molta gent dirà, ostres, això jo ja ho tinc, no? Doncs em faríeu creus de supermercats del món que a Google My Business de categoria tenen comida i bebida. O botigues de roba que tenen roba i accessoris, no?, en compte de supermercats. Clar, quan la gent ens busqui per cerca de veu, nosaltres no apareixerem. Per molt que estigui relacionat amb supermercats. Per què? Perquè Google dirà, bueno, si tu no fiques que és un supermercat, jo no entenc que no ets un supermercat. I per tant, et descarto. Per què? Perquè la gent no buscarà on està comida i bebida més cerca. No, buscarà on està el supermercat més cerca. I després, una cosa també molt important, les reviews, no?, que és l'opinió que la gent deixa dels nostres serveis o de la nostra empresa. Aquest és un camp que fins ara està superdescuidat. O sigui, hi ha empreses que de reviews en tenen zero, no? Pues clar, això cobrarà importància. Per què? Perquè al final et donen molts més punts, no? O sigui, si tu tens un supermercat, estàs buscant un supermercat i hi ha dos molt a prop, Google, si fas la cerca de veu, solament t'ensenyarà la que tingui més punts, perquè entén que té, o sigui, que per experiència d'usuari és la que tu necessites. Llavors, sobretot, treballeu les reviews si no ho esteu fent ara. I llenguatge més humà, no? Quan escrivim al buscador de Google, pues som una mica vagos, no? I fem receta, tarta, manzana. En canvi, quan parlem, ho fem de manera molt més conversional. Què li diem, no? Siri, com fer una tarta de manzana? I per tant, no? Si abans els especialistes de SEO ens deien, ostres, quan fas un contingut al blog, de títol SEO ha d'anar receta fàcil, tarta de manzana, ara, amb aquest canvi de paradigma, potser el títol SEO ha de ser com fer una tarta de manzana i receta fàcil, no? O per exemple, habilitar les pàgines d'empreses preguntes freqüents, que responguin a preguntes que sabem que els nostres clients potencials ens poden fer per cerca de veu. I un tip extra, no? Perquè avui em sento molt generosa. Optimitzar la web per mobile, no? Què vol dir? Pues tenir una e-commerce centrada en l'experiència d'usuari amb mòbil. Què vol dir? Pues que cargui ràpid, que es vegi bé amb mòbil. I molta gent dirà, escolta, la meva web, si la busco amb mòbil, s'obre, no? Experiència d'usuari mobile no vol dir això, no? Perquè hi ha empreses o pàgines web d'empreses que les obres i triguen un munt a encarregar-se. I si estem dient que el veo és perquè la gent busca coses superimmediates, ostres, si la teva web triga un minut a encarregar-se, doncs, òbviament, Google et descartarà. I com ho podeu saber, no?, si la vostra web està optimitzada per a mobile o no? Aneu a Google, fiqueu prova d'optimització per a mòbils, et sortirà una pàgina web i ja està, ho podeu comprovar. Us en donareu compte que hi ha més suspesos del que ens pensem. I per la gent que digui, bueno, jo això no ho veig clar, encara ens queda lluny. Bueno, pues tot queda lluny fins que ho tenim als pams dels nassos, no? I després tot es corre perquè la competència surten els primers en cerca de veu. Bueno, pues potser la competència porta des d'ahir treballant per aquí un any ser els primers en cerques de veu. Per tant, bueno, comencem a implementar coses que ens ajudin pel dia de demà. I tercer, com treure profit d'Instagram? Hi ha un hype al voltant d'Instagram. Tot el món es vol sumar a Instagram, totes les empreses, no? I per què és?
Primer, ara tothom hi és, no? Fa uns anys enrere era una xarxa social solament focalitzada per a gent jove, no? Ara ja hi ha més gent, no? Més gent de més edat, no? Ho puc trobar a ma mare o fins i tot a la meva àvia a Instagram. És una eina per a marques, per a connectar, no? Abans solament era una xarxa social per ficar fotos boniques i cookies, no? Per a les empreses, per a ells, és una eina per a connectar amb el seu públic. És el nou Google. Per què ho dic? Perquè abans, si te n'anaves de viatge, què feies? Anaves a Google, miraves hotels, anaves a la pàgina web de l'hotel, miraves si t'agradava o no. Ara què fa la gent quan vol anar a Tailàndia, per exemple, no? Entra a Instagram, busca Tailàndia i busca fotos relacionades, no? I de les fotos diu, ostres, mira aquesta persona, se n'ha anat a aquest hotel, a veure aquest hotel què tal és, no? O aquesta gent fa aquestes activitats, no? A veure què podem fer a Tailàndia. Llavors, com a marca, és important que també hi siguem. Clar, hi ha més de 6 milions d'usuaris a Instagram que passem 3 hores al dia, que això si traiem les hores que dormim, les hores que treballem, és quasi la meitat del nostre temps d'oci. I a sobre és mobile first. Per què Instagram té tan ganxo, no? Per la gent que no ho entengui, perquè és una plataforma nativa a mòbil, no? És una plataforma client-centrista, no és com Facebook, que primer es va llançar a l'ordenador i després es va intentar portar al mòbil. No, no, Instagram sempre lluita o sempre treballa per ser mòbil i, per tant, la fa molt atractiva per a la nova generació de millennials que sempre estem al mòbil. Clar, molta gent diu, vale, doncs vinga, ara que m'ho has dit i m'has convençut amb dades, per a què ho puc fer servir? Vale, doncs depèn, no? Si ets business to client, no? Que és la gent que compra, ai, que ven productes a client final, pues per promocionar la teva marca o per connectar amb els seus clients, no? Pues promocionant o venent els teus productes. Si ets B2B, que vol dir que vens a empresa, no? Employee branding. Què és employee branding? És l'atracció del talent, no? En un moment actual que és molt difícil trobar gent bona, és superimportant que nosaltres ho utilitzem com a eina per ensenyar la nostra cultura empresarial. Per què? Perquè els joves d'avui en dia, quan troben una oferta de treball, a part de buscar-la o postular per l'oferta, què fa? Se'n va a Instagram i mire si la pàgina web o Instagram o l'Instagram de l'empresa, pues la cultura empresarial és bona, no és bona, és guai, són innovadors, els espais són oberts, etc, etc. I si ets del tercer sector, per visibilitzar la teva causa o per atraure mecenes o patrocinadors, no? I molta gent dirà, mira, jo això de l'Instagram ja m'hi vaig ficar, no? I no. Bueno, és que a vegades, no? Volem provar coses o entrem a eines noves i no li dediquem els esforços i les ganes que requereixen, no? Llavors, com ho fem bé, no? Com ho fem bé a Instagram? Veiem, primer, crear relat de marca, no? Com a empresa hem de ser capaços de crear relat de marca i més a Instagram. Per què? Perquè a Instagram no competim amb el veí del costat o no competim a nivell local, competim a nivell global i, per tant, hem de crear coses que ens diferenciïn de la resta, no? I com ho fem, no? Per crear relat de marca, doncs hem d'estudiar i analitzar el nostre target, no? Com és la gent que ens compra, dades demogràfiques, són homes o dones, joves, adults, què els agrada, quines marques afines a la meva estan seguint, no? Per què? Perquè és informació que almenys m'ajudarà a saber, no?, com connectar encara molt més amb ells i conèixer la seva motivació. Això és superimportant. Per què? Perquè, per exemple, la gent, quan compre Nike, no compre sabates purament i dures, no? Perquè si no ja te n'aniries al Decathlon o a una altra empresa. Compres perquè tens unes ganes d'autosuperació. I Nike què et diu? Jo sé que tens objectius, no? Quan entres en el món de l'esport i si ho vols aconseguir, jo sóc la teva marca, no? I entén també aquesta motivació que l'explote i tota la seva comunicació no és que zapatillas más bonitas tengo, sinó, escolta, has de comprar les meves zapatilles pues, per a ser un Usain Bolt, per a ser una Serena Williams, etc. No?
què més ha de fer? Tenir el perfil correcte, no? Que és emplenar tota la informació. Hi ha moltes empreses que no emplenen correctament la informació, no? I si jo, com a restaurant, no, estic allà buscant algun lloc per a menjar avui, no? I paro al teu restaurant i no tens el número de telèfon, clar, què diré? Bueno, pues si eso luego ja iré a veure a su pàgina web qual és su telèfon, no? I llavors això és com un client perdut. Llavors és superimportant que ho empleneu tot. Nom, biografia, telèfon, mail, ubicació, no? Que és tota la informació que normalment et demanen. Contingut de valor. I això va recordant, no, que no hem de ser producte-centristes, sinó client-centristes, no? I per tant, els nostres posts o les nostres publicacions no poden anar enfocades a promocionar productes, no? Per què? Perquè l'any passat un 40% dels usuaris d'Instagram afirmaven que van deixar de seguir alguna marca per ser massa promocionals, no? I us ensenyo amb un exemple, Tupperware i Leque, no? Tupperware és una marca coneguda superinternacionalment, no? És la marca que dona nom als tàpers. Leque, que és una empresa de Barcelona, no? Que va néixer fa uns anys enrere, però que no té ni molt menys tota la trajectòria empresarial que té Tupperware, no? Però Tupperware, si mirem, té 3.629 seguidors i Leque 56.000,5, no? I, ostres, no serà perquè Tupperware no té recursos, no? Però què passa? Què veiem aquí? Producte. Tuppers, tuppers i més tuppers i més tuppers, que al final és com ja prou de tuppers, no? En canvi, Leque entén molt bé la motivació dels seus clients. Clar, què diu Leque? Ostres, si jo he de competir perquè em comprin tuppers, és que no m'ho compraran tuppers. Per què? Perquè si vols tuppers te'n vas al Xino o al Mercadona. Què diu? Ostres, pues jo, com a empresa, entenc que la gent que em compra els meus productes perquè és perquè vol cuinar de forma ràpida, fàcil i sana. I llavors quin contingut he de fer per a aquesta gent? Ostres, pues els fico receptes de com poden cuinar de forma fàcil amb els meus productes. Els fico com mantenir, per a que et duri més, un tàper. Llavors, clar, una cosa que sembla una tonteria marca la diferència abismal entre dues marques. Seguim, compartir contingut. Tenim contingut, no? I ara com el fem? Arribar. Tenim els hashtags i la geolocalització, no? Instagram ara per ara no sap si una foto d'un rellotge és un rellotge, no? Necessita com un empujoncito, no? I per tant és superimportant que les nostres fotos etiquetem, pues dient hashtag reloj, hashtag watch, no? Perquè digui, vale, pues mira, a la gent que li agrada el rellotge li mostraré la teva publicació. O la geolocalització, no? Que és la ubicació per a que arribi a més gent. I això què és? De manera orgànica, no? Diguem, de manera que no paguem. I després tenim la publicitat, no? Instagram també vol menjar a final de mes, no? I et diu, vale, tu arribaràs amb els hashtags i la geolocalització a un nombre de persones, però si vols més, paga. Etiquetar productes. Instagram fa poc va permetre a les empreses que tenen botiga, que tenen e-commerce, integrar l'e-commerce a l'Instagram. I per tant, pots etiquetar, no?, un producte i fas un clic i com aquell que diu ja tens el producte al carrito de compra. Per què és important? Perquè és fàcil, o sigui, te fas un clic i ja tens el carrito, o sigui, ja tens el teu producte al carrito. Dos, és superàgil. No? Abans, quan no hi havia això, que havies de fer? Havies d'anar a la pàgina web de l'empresa i pensar, bueno, com es diu aquest producte, com es podria dir aquest producte, no? Era molt enfarragós. I és integrador. Per què? Perquè tot passa dintre d'Instagram. Tu fas la compra i després pots seguir mirant fotos, no? I per tant et dona la sensació de, uf, que fàcil, no? Com a experiència d'usuari és molt fàcil, o sigui, és molt bona. Connectar amb el target, no? O sigui, ara com fem per connectar amb el client i que s'involucri
amb el nostre, amb la nostra empresa, pues utilitzar el contingut generat pels mateixos, no? I jo sempre dic, és important que monitoritzem les fotos on ens etiqueten. I us explico l'exemple de Yeti, que és una empresa de productes deportius a l'aire lliure, que ho fa molt. Utilitza molt els productes, les fotos de les seves, dels seus clients o dels seus usuaris. Per què? Perquè vol que siguin els propis clients que parlin de la seva marca i no ells. O si no, quina manera més també hi ha, no? Interactuar amb els nostres seguidors, no? Si volem que siguin partícips i es sentin importants, penseu que Instagram és com una part de relacions públiques de la vostra empresa, no? I llavors tenim, pues, hem de fer likes als comentaris, etiquetar, compartir, no? Si no sé, si veiem que algun usuari, pues, ostres, no podem compartir la seva publicació, la seva foto, perquè és de molt baixa qualitat, jo, però almenys dona-li un me gusta i diga-li gràcies, no? Que almenys es senti, vale, pues, soc sentit per la marca, no? I us fico l'exemple d'Isma Fillol, que té una agència d'esdeveniments, no? Que ella sempre fique like als comentaris i conteste amb un gràcies, aportant algo més de valor, etc, no? Per què? Perquè és molt agraït. Utilitzar stories i directes. A veure, els vídeos han agafat molta rellevància i sobretot els stories. Els stories són vídeos efímers que desapareixen com en 24 hores, no? I per què, no? Per què tenen tan ganxo? Perquè la gent som una mica sadomasoquistes, no? I quan sabem que algo s'acaba, pues, clar, pues ho hem de mirar, perquè si no ens estem perdent alguna cosa, no? Per això tenen molt ganxo. I a més, et permet ser molt creatiu. Per què? Perquè tens stickers, tens pegatines, pots ficar icones, i aquesta creativitat, no? Aquest espai de creativitat fa que els millennials s'hi enganxin. Llavors, hem d'utilitzar stories, no? I directes, no? Que són vídeos i gravacions en directe, no? Pues imagina que jo ara agafes de l'Instagram i fes un directe sobre aquest esdeveniment. I us fico dos exemples, no? Tenim Black Ebooks, que és una editorial espanyola, que, clar, diu, jo com utilitzo Instagram? Pues, per exemple, cada dia publique la portada d'un llibre seu amb diguem, la ressenya d'algun dels clients. I a més, el que fa és que un cop al mes, recomana un llibre. I diu, llegiu-vos-el perquè a final de mes farem com un club de lectura en directe i jo invitaré l'autor i vosaltres podreu participar, fer preguntes i comentar. No, que és una manera, pues mira, de que la gent et conegui més, no? I de que es faci aquest boca-orella que sempre busquem. O do something. Do something és, no sé com, bueno, si és una associació, no? Que el que vol és involucrar el jovent a les comunitats, no? I diu, vale, el jovent és el meu target, no? Com hi arribo? Perquè no sé com hi arribo, no? I pense, què motiva a la gent jove? Pues, per exemple, corre, no? La marató, fer maratons és algo que motiva molt als joves. Pues va dir, pues venga, organitzem un marató, no? I què va fer? Va fer una publicació, va fer publicitat, i clar, la gent s'enganxa, i sobretot quan fas un marató mai vols anar sola, així que sempre al final etiquetes a un amic, no? O a qui sigui i aneu junts, no? I així que es va fer superexponencial, no? I ja que estàs i fas el marató, segueixes a l'empresa, no? Però clar, no es van quedar aquí, que es podien haver quedat aquí. Què van fer? Abans de que s'acabés de la marató, les setmanes prèvies a la preparació anaven penjant stories on sortia un especialista en nutrició que et deia com havies o què havies de menjar abans per preparar-te per la marató, exercicis de precalentament, etc. No? Què passa? Que la gent, no?, que s'estava preparant per la marató era, joder, que guai, no?, informació, contingut per a jo preparar-me. Clar, la marató es va acabar, òbviament, però després van guanyar un munt en seguidors, no? I cada cop que publicaven alguna cosa, la seva causa era molt més visible. Per què? Perquè havien aconseguit atraure molta gent, no? Llavors, moltes vegades és parar i pensar, no?, com podem arribar, amb coses supersenzilletes, que és que tampoc cal currar superamides macro, com potser podria fer Coca-Cola, no?
i monitoritzar. És superimportant que consulteu les estadístiques. Per què? Perquè és la manera que sabreu si algo funciona o no funciona. No? Perquè potser tu publiques una cosa pel matí i dius és que ningú em fica like, ningú em dona me gusta. Bueno, és que potser els teus usuaris es connecten més a la nit. No? I si tu això no ho busques a les estadístiques, no ho sabràs mai. Llavors, és superimportant que monitoritzeu perquè és l'única manera que itinereu. La GIAP, no, que és l'organització, no, que promou el clientcentrisme dintre les empreses, diu que la clientcentricitat és un concepte amb el qual pràcticament tothom hi està d'acord. No? Si ara digués aquí, esteu d'acord que hem de ser clientcentristes, què em diríeu? Sí, vale. No? Però es necessita molt més que bones intencions per implementar-ho. No? Amb la meva presentació d'avui, el que vull és que no es quedin en bones intencions, sinó amb eines per implementar-ho quan sortiu d'aquí. Moltes gràcies. Muy, muy interesante lo que acabamos de escuchar y vamos a seguir. Aunque en primer lugar os tengo que decir que si alguno de vosotros está un poco perdido porque dice esto es demasiado moderno y yo ya no tengo edad, que hay gente que lo piensa, que cree que ya con la madurez, porque hay momentos en la vida en la que tú sabes que ya estás cumpliendo una edad y ya no estás tan moderno, ¿eh? Sobre todo cuando empiezas a perder pelo de la cabeza y de pronto se te coloca todo en las cejas, que dices aquí, ¿eh? Que yo he visto gente por la calle que parecen mapaches directamente, ¿eh? Pero la modernidad hay que abrazarla sí o sí, ¿eh? Hay gente, fijaos con el tema de Instagram, que es una herramienta donde todo el mundo cuelga fotos. ¿Vosotros sois de los de colgar muchas fotos en las redes? ¿Sí o no? ¿Sí? A ver, contestadme, gente. Sí, ¿no? Bueno, yo os digo una cosa, ¿eh? Hay que ponerle freno a eso. Muchas veces hay que saber controlar porque hay gente que está poniendo fotos todo el día en las redes sociales simplemente para demostrar lo felices que son. ¿Eh? Gente que desde que se levanta empieza a hacer fotos de lo que come, de dónde está, que te dan una cosa, te dan unas cosas, gente. ¿Eh? Con esas fotografías de amaneceres que te dicen ¿para qué nos caemos? ¿Para aprender a levantarnos? ¿Eh? Y esas cosas que lo habéis visto, ¿no? Que te ponen la fotografía de algo así, de un cielo con el arco iris y te dice, cuando se cierra una puerta se abre una ventana, ¿eh? Que yo respondo, para tirarte a ti, gilipollas, ¿eh? Porque es que ya está bien, ¿eh? Que se ponen a poner fotos de lo que desayunan y te ponen aquí, desayunando sano y feliz, ¿eh? ¿Feliz de qué? Si estás desayunando muesli, desgraciado, si eso no es... ¿Eh? Porque ahora es moderno, ¿eh? Que ahora ya tiene que comer moderno, que tiene el veganismo, que es muy moderno. ¿Sabéis lo que es el veganismo? ¿Lo sabéis? Un día idiota, otro lo mismo. Pues eso, atended. Que hay gente moderna que pone fotos de todo eso. La gente joven pone fotografías cuando sale de fiesta, ¿verdad? Eso lo habéis visto. ¿Eh? Que se ponen ahí con los amigos en plan selfie, en la discoteca, y dice aquí con el Jonathan, hashtag dándolo todo, ¿no? ¿Eh? ¿Tú te imaginas esa gente dentro de 30 años poniendo fotos también? Lo mismo, aquí con el Jonathan en el ambulatorio, hashtag el cuerpo me pide tierra, ¿sabes? O sea, esa gente se nos está yendo de las manos. Pero bueno, vamos a continuar con los contenidos interesantes. Yo voy a presentar ahora a una persona, una mujer que es emprendedora, que es inversora y que tiene muchas cosas que contarnos muy interesantes. Y os pido de verdad un fuertísimo aplauso para Elena Torras, que aquí la tenemos. Fuerte el aplauso para ella. Muchas gracias. Bon dia, moltes gràcies. I jo us vaig a parlar de la innovació al món de les empreses i de les startups. Però per això primer em vaig a presentar. Qui sóc? Doncs jo vaig començar amb una carrera molt tradicional. Vaig començar estudiant direcció d'administració d'empreses. I 40 de la carrera ens vam anar a KPMG. O sigui que vam continuar com si estiguéssim a la carrera. Allò era festa cada nit. Després me'n vaig anar a consultoria. O sigui, algo molt, molt, molt tradicional. I després de directora d'un centre mèdic a domicili 24/7, gestionant 80 metges a domicili. Jo pensava que no hi havia res més difícil que això. I aleshores em vaig posar en el món de l'emprenedoria. Mentre estava dirigint els metges, vaig dir, ostres, i això de les startups? Estic parlant de fa 12 anys, de l'any 2007, que encara aquest terme no s'utilitzava pràcticament. I vam conèixer amb uns amics dos nois que tenien un PowerPoint, una idea i acabaven de sortir de la carrera perquè tenien 23 anys. I van dir, volem ser els líders en una cosa que es deia
cloud computing, que ara tots parlem del cloud, però jo en aquell moment va ser el primer cop que ho sentia. I amb els amics vam dir, bueno, pues aquests nois segur que es forraran, anem a invertir. I vam invertir diners, però no penseu que estic forrada, eh? Estem parlant del cost d'oportunitat de ficar els diners en un viatge de cap de setmana o ficar-los a l'empresa. Això sí, i vam dedicar temps. Els hi vam ajudar a fer un pla de negoci. I amb aquest pla de negoci vam anar a Caja Navarra, que ara ja no existeix, i els hi vam dir, mira quina idea tan xula que tenim. Volem que ens dongueu 300.000 euros. I ens els van donar. Estem parlant del 2007, aquestes coses passaven. Ara ja no passen. I aleshores aquests nois es van posar a codificar i nosaltres els caps de setmana, que pensàvem que sabíem moltíssim, dèiem, què hem de fer? Cloud computing, grid computing... I així cada cap de setmana durant quasi 2 anys. Total, que a finals del 2008, una empresa que més o menys feia el mateix que Vicuo va ser adquirida per 60 milions de dòlars i no facturava res. I aquesta va ser la cara que se'ns va quedar. Nosaltres fent així el cap de setmana i els altres fent negoci de veritat. Doncs jo vaig dir, bueno, pues, aleshores això no deu ser tan difícil, gestionar 80 metges o aconseguir 60 milions. Me'n vaig a allò dels 60 milions. Vaig deixar la feina, gener 2009. Us en recordeu com era la situació? Grifos tancats, crisi, ningú et donava res de diners. I jo estava allà, escolta, nosaltres volem 1 milió, 1 milió i mig d'euros per competir, perquè volem l'empresa vendre-la per 60 milions també, com van fet els altres. Òbviament no era tan fàcil i ningú ens donava diners, vaig patir un munt, però finalment, al gener de 2010, ens van donar 1 milió i mig d'euros sense tenir cap facturació a l'empresa i, a més, jo estava embarassada de 6 mesos i mig. Però sabeu el més bo de tot? Clar, en aquest moment hi havia molt poques dones al sector de la tecnologia i jo vaig pensar, ostres, això de l'embaràs espantarà. Total, que anava amb uns leggings i un ponxo perquè no se'm veiés, em vaig engreixar 18 quilos i ningú es va donar compte de que estava embarassada. Ningú, tots eren homes, i al dia següent vaig dir, ei, sorpresa, jo em retiro d'això perquè si l'embaràs és un problema, doncs sabeu què? Que jo em vaig posar uns límits que el meu entorn no tenia. Aquell dia em van fer membre del Consell d'Administració i em van dir, no passa res, tu continues i tranquil·lament. Total que aquella empresa no només va aixecar 1 milió i mig aquell mes, a l'abril ens van donar 1 milió més, al novembre 7 milions més i vam arribar a aixecar més de 28 milions de dòlars de capital privat. Continua existint i té clients, sobretot de telefonia, a tot el món. Després d'això, bueno, pues, vaig fundar una altra companyia per la salut de la dona. Volia fer algo que tingués impacte. I vam arribar a impactar més de 200.000 dones. I què va passar? Que porto 11 anys en aquest sector. I he comès moltíssims errors i alguna coseta he fet bé. I el que volia era compartir amb altres emprenedors el mateix que m'havia passat a mi i estalviar-los mesos. Mesos, diners, i vaig començar a mentoritzar. Mentoritzar startups a través de diferents organitzacions, doncs com Barcelona Activa, a través de Guaira, que és de Telefònica, Startup Bootcamp, moltes acceleradores. Quin va ser el problema? Començava a mentoritzar els emprenedors, m'explicaven els seus projectes i m'acabava enamorant dels projectes i vaig acabar invertint. Un altre cop, cost d'oportunitat d'un viatge, eh? No us penseu que eren grans, però vaig invertir en més de 9 startups, de les quals només una l'he venut, que va ser una que va muntar el fundador de Vicuo, un dels nois de 23 anys, se'n va anar quan van començar a entrar tants diners, va marxar, va muntar una altra empresa, vaig ficar una miqueta de diners, vaig estar al Consell i la vam vendre a una cotitzada al Nasdaq el 2014. Però fixeu-vos que ja n'hem tancat algunes pel camí. També jo vaig intentar muntar alguna per les nits i per les nits no funciona. Si tu vols muntar una empresa, t'hi has de dedicar amb cor i ànima a totes hores. I bueno, aquesta és d'Axford i Marfil són les que he invertit i aquí també doncs, m'he posat a ajudar altres empreses i, a més, hi ha una peculiaritat. Us he explicat que sóc emprenedora, que sóc inversora i també sóc inversora dels inversors. Estic a un consell d'administració que invertim amb els inversors, el qual em permet veure com funciona tot. I per això avui us parlaré d'innovació, val? De com les coses estan canviant i com tenim que estar a prop d'aquest sector.
Sabeu quant s'ha trigat a aconseguir 50 milions d'usuaris? Amb els avions, 68 anys. Amb l'electricitat, 46 anys per aconseguir 50 milions d'usuaris. Amb el telèfon mòbil, que mireu quants telèfons mòbils hi ha per aquí, 12 anys per tenir 50 milions. Twitter, 2 anys. Les coses estan anant molt més ràpid. Un altre exemple, coneixeu aquests quatre? Sabeu com se'ls diu? The Four? Són els quatre jinetes de l'apocalipsis, que són Facebook, Google, Amazon i Apple. Aquests quatre estan canviant la manera que fem les coses i ells junts són més grans que el PIB d'Anglaterra, el seu market value. I per què? Estan canviant la manera en què ens comuniquem, què comprem, com busquem. Ho estan canviant tot. Només són quatre empreses. I aquesta és una... Són unes dades que també il·lustren molt bé el que està passant. Estem parlant de 20 anys de diferència. Les 5 empreses més grans del món, mireu com han canviat. El 1998, la majoria, excepte Microsoft, tenia més de 100 anys. Fixeu-vos, 20 anys més tard, quants anys tenen les empreses? Totes, la més antiga és la de Microsoft, després ve Apple, però les altres són molt recents. Estan canviant les coses, a part de que han doblat el valor. Un altre exemple, els bancs. El banc més gran del món no té diners, els bitcoins. La flota de taxis més gran del món no té cotxes, Uber. L'empresa de mídia més gran del món no genera continguts, Facebook. I la tenda més gran del món no té stock, Alibaba. Què està passant? Estan canviant les coses. I l'empresa d'habitacions més gran del món no té cap edifici, que és Airbnb. Algú està passant, estan canviant les coses, estem passant de producte a servei. I això ho tenim que tenir molt en compte. I vindrà a tots els sectors, passarà el de la mobilitat, cotxes compartits, fixeu-vos les grans empreses. Seat ja té una divisió que no té que dissenyar res de hardware, té que dissenyar solucions de mobilitat, perquè és cap a on va el futur, al mídia, a l'estil de vida, a fintech, al tema dels bancs, a salut aquí hi ha un camp, tots els dispositius. Podrem anticipar-nos a la nostra salut, detectar les coses amb anticipació, podem cuidar-nos, ja no tindrem que tractar l'enfermetat, podrem tractar la salut gràcies a les dades i a definir patrons. Tot canviarà i tenim que estar molt atents perquè ja heu vist que la velocitat amb què estan fent els canvis cada cop és més gran. Parlem de corporates i de startups, d'aquests dos mons que ens hem d'ajuntar. No? Sempre hem pensat que el gran es menja els petits. Però què passa? Que quan molts petits es junten, es poden menjar el gran. Un exemple. Això és una cadena d'hotels, però fixeu-vos que cada petita cosa que fa aquesta cadena d'hotels l'estan fent un munt de startups. Aleshores, tornem a aquesta diapositiva i veiem com molts petits sí que es poden menjar el gran. I això és el que està passant. I per això estan passant aquests canvis que estan succeint en tanta velocitat. Perquè ja no es tracta de grans corporacions, sinó que de fer molt bé algo molt petit d'una gran cadena de valor. I el mateix passa al sector de les botigues. Fixeu-vos, això és una botiga. I fixeu-vos quantes empreses s'estan fixant en petites coses per fer-les molt, molt bé. Tot això pot canviar la manera en què estem comprant. I el mateix al tema de salut, dels hospitals. Un exemple igual que els altres dos. Per tant, sempre es parla de les startups versus l'empresa, l'empresa amb la corbata. Per què no parlem de les startups i les empreses? Fem-ho junts. Cada un sabem fer unes coses bé. Pues aprofitem-les, juntem-les i creixem perquè així els dos viurem i viurem millor. Què pot aportar les startups a les empreses tradicionals? Velocitat.
Nosaltres ho fem tot més ràpid. Per què? Perquè provem petit i anem ràpid. Si no ens funciona, canviem. Val? És el que dèiem, comencem molt, molt petit. Ens permet saber si algú el testegem amb molt pocs diners. No necessitem fer la gran inversió. Per tant, pensem molt gran, però comencem petit i després escalem ràpid. Després, fiquem sempre, sempre, sempre a l'usuari al centre. És el nostre jefe. Val? Sempre busquem la millor experiència. Per això passàvem de producte a servei. I després, la gent vol treballar amb les startups. Us imagineu les oficines amb el futbolí, no? Que és la imatge que tenim. Però perquè hi ha una cultura diferent. Per tant, cada cop és més fàcil atraure el millor talent cap a aquestes companyies. Per tant, això, si la corporate treballa amb l'startup, podrà atraure també el millor talent. I després trenquem els silos. Estem acostumats, no? Jo quan treballava a l'empresa tradicional, doncs a treballar per departaments, cada un té la seva responsabilitat. A l'startup tothom fa de tot, tenim que estar creuant la informació perquè és l'única manera, és una altra manera de treballar, molt més transversal, molt més multidisciplinar. Ni millor ni pitjor, és una altra manera que ara mateix és necessària per poder-nos adaptar ràpids als canvis. Val? Però què pot aportar l'empresa tradicional, a les startups, a l'accés més ràpid a clients? Ja té una base de clients l'empresa, i l'startup li costa molt perquè té pocs recursos, no pot accedir, amb la qual ens podem beneficiar junts. Associar-nos amb les marques. Una marca consolidada no és el mateix que una empresa que acaba de créixer. Si ens juntem les dues, l'startup es beneficia de la bona reputació que té una empresa ja consolidada, perquè té un know-how. Els seus clients confien. Val? I després, el fet de que una gran empresa ja ha testejat tot. Quan surt al mercat, quan té un procés, allò està aprovat, funciona. Aprofitem-nos, els emprenedors, de tot això, perquè sabem que allò funcionarà, que aquell procés és legal, va estar validat, que no fallarà. Amb la qual cosa, ens podem beneficiar junts. I després, escalar. Normalment les empreses que ja porten molt temps ja han escalat, ja han arribat a molts més llocs. Per tant, l'startup que ha començat petita necessita ara anar a tot arreu. Pues aprofitem-nos del know-how, del coneixement que té ja la corporate. El que us vull dir és que ser emprenedor no només pertany a l'startup, és un tema mental. Voler avançar, continuar. I pot ser a la corporate, pot ser a l'empresa tradicional, pot ser a l'empresa petita, pot ser a l'startup, pot ser a tot arreu. Tots podem ser emprenedors perquè és una manera de pensar. Això són comparatives, no?, que fem a vegades de com funciona l'empresa de sempre i l'empresa, l'startup. No? L'empresa tradicional hi ha un cert... de no voler canviar, de... Ostres, és que les coses sempre han funcionat, ara si fem un canvi, què passarà? L'startup és... Això sempre s'ha fet així? Doncs nosaltres no. Anem a veure una altra forma de fer-ho. Juntant aquestes dues, un veurà els punts febles i els punts dèbils de no canviar i l'altre de canviar. I trobarem la millor manera de poder canviar, però sabent quins són els riscos. Per tant, atrevim-nos a innovar, atrevim-nos a provar. Desestigmatitzem el tema de fallar. Quan un falla molts cops, aprèn i això et porta a poder tenir èxit. Per tant, atrevim-nos a fallar. No passa res, no passa res. El que passa és que hem de fallar ràpid i petit, no quan ja la cosa s'ha fet molt gran. I després, això és molt de l'emprenedor, no? Al final, el tema de la passió. Un emprenedor està 24/7 pensant en el seu projecte. Quan hi ha una idea dintre d'una empresa, qui ha tingut la idea té que executar-la, perquè si no perdrà aquesta essència. Per tant, siguem apassionats amb tot el que estem fent. I el que us deia és un missatge que repeteixo durant tota la presentació perquè és molt important. El nostre jefe no és el director de la companyia, és el client. El client és el nostre jefe per excel·lència. L'usuari, el client... El nostre jefe, recordeu, això ho veureu uns quants cops, perquè és com podem fer, com evolucionarem, com aconseguirem no desaparèixer del mapa de les empreses.
Igual que us deia, corporate i startups anem a fer-ho junt, el mateix és el món tradicional, el món analògic versus el món d'internet, el món online. No, tenim que parlar dels dos mons junts, perquè hem de passar de producte a servei i l'única manera de fer-ho és incloure la part analògica, la part física, amb la part digital. Juntem les dues coses per buscar la millor experiència. Un exemple, Cabify. Cabify al final és un taxi. Però què ha fet? Tu arribes, et posa la teva botelleta d'aigua, wifi, necessita algun cable per carregar el mòbil. Tu el que estàs tenint és una experiència de transport i no només el transportar-te d'un lloc a un altre. Fontvella, Fontvella a casa. Continues, el producte és el mateix, continua sent botelles d'aigua, però han vist que costava que els clients no anessin carregats amb les bosses per portar-les a casa i era un engorro. I ara li han oferit, escolta, el mateix producte, però te'l converteixo en un servei. El rebràs cada 2 setmanes tantes botelles perquè això és el que tu consumeixes. Pensem què li passa al client, quins són els problemes, perquè aleshores podrem vendre el mateix producte en forma de servei. El client és el jefe, sempre. Tema de multicanal, per això us deia d'offline i online junts. No són dues coses diferents. Podríem fer multicanal, que vol dir que utilitzem tots els canals però li fem anar físicament. Cross-channel vol dir que cada canal té una manera de funcionar diferent. I cap a on hem d'anar és omnichannel. Em coneguis com em coneguis, em contactis com em contactis, és igual, tu tindràs la mateixa experiència, perquè jo vull que em vegis on em vegis, consideris la meva marca de la mateixa forma. Jo us poso uns exemples. Zara, fa 3 anys pràcticament, no tenien canal online. Ara venen el 20% de les seves ventes a través de l'e-commerce seu. Però què han fet? Tu pots tenir una experiència Zara, fent només el món offline, el món analògic, només el món digital, o barrejant els dos, però és la mateixa experiència. Pots comprar per internet, anar-ho a recollir a la botiga, pots comprar per internet que t'ho portin a casa però anar-ho a tornar a la botiga o que t'ho vinguin a buscar, és igual, però és la mateixa experiència. Starbucks té una aplicació mòbil i és un dels exemples més clars, perquè tu pots estar comprant el cafè i a la cua estar recarregant per no tenir que pagar en efectiu i dir ja he pagat el cafè sense tenir que arribar al final. Per tant, estan intentant que tot es creui la part física amb la part digital. I Disney no ha necessitat arribar al dia d'avui, porta tota la vida fent l'Omnichannel. Els impactes que tenim, l'experiència que tenim amb Disney, sigui als parcs, a la tele, a les botigues, sempre és la mateixa. Vivim, no?, el que és el ser part de Disney. I això és una empresa per mirar, admirar i imitar. Per tant, fixem-nos sempre, l'usuari és el jefe. I amb aquest exemple acabo, perquè jo crec que és el missatge. El missatge és, no volem ser Kodak. Us en recordeu Kodak? Líder del mercat als anys 90, tenia un 70% de quota del mercat, pràcticament monopoli, era el líder. Però el que no sabeu és que el 1996 Kodak ja tenia una càmera digital desenvolupada per ells. I sabeu quina era la missió de Kodak com a empresa? Ajudar els seus clients a capturar, emmagatzemar i disfrutar i comunicar de qualsevol experiència que tinguessin, a qualsevol lloc. És una missió que encaixa perfectament amb la càmera digital. Sabeu què van fer? La van descartar perquè tenien por de canibalitzar les seves vendes. Avui Kodak ja no existeix. I per això podem aprendre 6 coses d'ells. L'estratègia. La marca no es sosté per si mateixa. S'ha de definir una estratègia de negoci. Kodak va ignorar l'estratègia de negoci que podia sortir de la càmera digital. Va pensar que amb les impressions seria suficient i no va escoltar. La història pertany al passat. La frase de sempre s'ha fet així
mata una empresa. Si confiem en que sempre hem sigut els líders, en que ja tenim una història i això ens donarà un futur, això ja no serveix. Heu vist el canvi que hi ha hagut en els últims 20 anys amb les empreses més grans del món. La història pertany al passat, hem de mirar cap endavant. Hem d'estar atents als senyals, les coses no canvien d'un dia per un altre. Kodak no va estar atent als senyals i el dia que va morir va ser el dia que els telèfons mòbils van començar a fer fotos, però la càmera digital ja havia començat bastant abans. No havia estat atent i no s'havia volgut reinventar. No hem de competir amb nosaltres mateixos. Què va fer Kodak? Va dir, escolta, jo la meva part de les impressions no la vull tocar. I va començar a invertir, a diversificar amb negocis que no tenien res a veure amb ells, que van aportar encara més pèrdues perquè tenia por de salvaguardar el seu regne de les impressions. No podem infravalorar la competència. Sabeu una cosa? Sabeu què va fer Kodak amb el tema de la càmera digital? Va llicenciar la seva càmera, a que no sabeu aquí, a la primera càmera fotogràfica que va treure Apple. I consideraven un ingrés totalment marginal. I ni tan sols es va plantejar posar el nom de Kodak amb Apple, perquè va considerar que no era important i que això no triomfaria. I per últim, escolteu el vostre usuari. L'usuari és el jefe. Si no escoltem els usuaris, no avançarem. Nosaltres, tots els que estem aquí, manem. Manem davant les empreses. Tenim el poder de comunicació, de fer que una empresa tingui marca o que la perdi. Tenim el poder de decidir el que volem. Això no ho podem oblidar. L'usuari és el nostre jefe. Per això, ja per acabar, no necessitem ser grans per començar, però necessitem començar per ser grans. Moltes gràcies. Bueno, ¿qué os ha parecido? Interesante, cuanto menos. Yo espero que ya estamos como, ya hemos entrado en calor, ¿verdad? Teniendo en cuenta la hora que es, fíjate, son las 11 menos 10 de la mañana. Yo siempre digo esto para que veáis que esto es directo, que estamos en vivo, en el teatro, aquí. Hay gente que todavía no se ha despertado, tranquilos, que luego haremos una pausa para el café, que hay gente que lo necesita, porque es que acaba de escuchar la ponencia de Elena y es que seguramente hay alguien que todavía está con nosotros en cuerpo, pero en mente no está con nosotros. Que no está, que se pone a hablar con el compañero, que está ahí con él, escuchando la ponencia y le dice, oye, Xavi, ¿hacemos una startup? Y dice, venga, de chocolate, o sea, porque no se entera. Hay gente así. Vamos a seguir hablando de lo que es la transformación digital, de no olvidarnos también de que está muy bien eso de juntar lo tradicional con lo moderno. Eso está a la orden del día. Ya sabéis que, por ejemplo, en el mundo de la música se lleva mucho eso fusionar, ¿verdad? Ahora ya se fusiona cualquier cosa. Ahora coges el rap y lo mezclas con el tecno, o coges coges cualquier cosa, la fusionas. Yo creo que hay cosas todavía por fusionar en la música. Yo suelto esto por si alguno quiere cambiar de vida, me voy a hacer músico. Pues entonces yo lo que pido es fusionar de una vez el reggaetón con la tuna. Sí, es el reggaetuna. El reggaetuna, eso funcionaría muy bien. Tú imagínate ver a los tunos por ahí cantando con las bandurrias, diciendo, dan más clavelitos, perrea, perrea. Oye, pues eso funcionaría tanto como mezclar lo tradicional y lo moderno. ¿Por qué no mezclan el heavy metal con las sevillanas? ¿Qué tendríamos? Las sevillanas. Anda que no estaría bien ver un concierto con esa gente, esos melenudos, con las guitarras, gritando, ¿no? Eso de, ¿por qué viene tanto el butanero si somos de gana natural? Pues sí, las sevillanas. Estas ideas que yo las dejo ahí para que luego las vayáis comentando, pero evidentemente no llegarán a ningún sitio si no nos atreviéramos a dar el paso, ¿no? Es como el que abraza la transformación digital. Dice, eso es una ventaja para mí, voy a intentar hacerlo bien para que me ayude mi negocio, mis clientes. Y bueno, tenemos a una persona que va a hablarnos a continuación precisamente de eso, de la transformación digital, de crear valor a través de la transformación digital. Yo quiero que deis un fuerte aplauso a José María Santos, que es gerente comercial de negocio de Ibercaja. Fuerte el aplauso para él, por favor. Gràcies. Què tal? Bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir aquí i moltes gràcies a Estratègic per la invitació. Bé, jo em presento, jo soc José María Santos, soc gerent comercial de negoci i estratègia de marca. El meu àmbit d'actuació és el desenvolupament de projectes corporatius, la majoria
són digitals actualment, i de transformació de la institució i de màrqueting en el que és l'àmbit geogràfic de tot l'arco mediterrani. Parlem d'arco mediterrani des de Girona fins a Andalusia i Balears. Per tant, és un àmbit bastant gran geogràficament. Jo avui vull parlar i vull trencar una dicotomia, que és que es pot fer una transformació en una institució amb 140 anys d'història com la nostra i, a més, es pot fer d'una manera fàcil, amb no gaire desenvolupament de recursos i, sobretot, creant valor per a la teva comunitat, per al teu stakeholder i, sobretot, per al teu sentit de per què has d'existir com a empresa. ¿Vale? I d'això parlaré avui. Primer de tot, us vull situar perquè pugueu veure una miqueta l'envergadura de lo que som. No? Nosaltres, amb dades del 2017, perquè des del 2018 encara no les tinc, nosaltres vam aportar 580 milions de PIB, 201 milions d'impostos pagats, 20.000 postos de treball directes i indirectes són responsables en la nostra activitat, 207 milions de compres a proveïdors. En temes de mitjà ambient, pues el 100% de l'energia consumida del banc és verd, van finançar 114 projectes d'energies renovables i el 99% del paper consumit és reciclable. Nosaltres, en l'àrea d'empreses, tenim 209 gestors especialitzats amb una nota mitjana en temes de qualitat de 9,20-10. El 57% de la finançació que concedeix el banc és ja sector empresa. Van generar 232 jornades amb 17.000 empresaris. Això estem parlant del 2017. En l'àrea social, van invertir 13 milions d'euros en projectes socials a través de la nostra fundació, 1,3 milions de persones atengudes, 35.000 persones, ¿vale?, atengudes en el projecte d'educació financera i gestionant 4.000 milions d'euros en gestió social més responsable. Som una organització amb 1.151 oficines, 5.200 persones, de les quals el 47% són dones, 36% dels directius del banc ja són dones i 2,8 milions de clients. Per tant, som una institució que, encara que som el 8è banc d'Espanya, pues, té unes xifres bastant bones. ¿Vale? Tenim uns valors i una missió, visió i un propòsit molt ben diferenciats. Sobretot, la nostra institució van determinar fa 4 anys en definir-nos com una entitat que ha d'ajudar les persones a construir la seva història i la seva vida. I parlem de persones, però també són empreses. ¿Vale? I una sèrie de valors molt ben definits i arraigats, ja no solament de l'últim pla estratègic fa 3 anys, sinó de la nostra història com van. No? Estem parlant d'excel·lència, solidesa, cercania, capacitat d'adaptació, compromís i personalitat. Vale. Procés de transformació digital. Anem a entrar una miqueta més en la línia. La premissa inicial. Nosaltres el procés lo vam començar amb una reflexió. I la reflexió és, què és per nosaltres un procés de transformació? Pues un procés de transformació avui dia és un procés on la diferència entre el que soc i el que jo seria si creiés una startup per atendre aquells 2,8 milions de clients, ¿vale?, i amb aquella estructura, ¿vale?, aquella diferència és el procés que tu has de fer de canvi. Per tant, nosaltres vam pensar que en un entorn buca i de diferenciació com el que teníem ara, el més important era pensar com una startup, no pensar com un banc que es volia transformar. Per això van definir una sèrie de... van concloure una sèrie d'idees, no? I les idees que aquí us vull transmetre és que tampoc podien reinventar en aquest procés de canvi. No podies convertir-te ara en una startup, però sí que, perquè no podies renunciar a 140 anys d'història, però sí que podies canalitzar tots els éssits que t'havien, bueno, que t'havien arribar al lloc on tu estaves ara. No? Que en el procés, com tot procés, no tot és tecnològic. És molt més, ¿vale? Hi ha molt de cultura, hi ha molt de ser humà. Que lo revelant en qüestions d'innovació van començar a definir no era posar la tecnologia més important, sinó era l'enfoc que li donaves tu al procés de transformació, sobretot en la definició que abans l'hem comentat a la primera ponència, que era ser customer-centric. ¿Vale? Sobretot, i el més important que van descobrir és saber col·laborar i al final el saber col·laborar
amb el temps, si ho podeu entendre en els últims casos que us explicaré del procés, s'ha convertit en un avantatge competitiu del banc. I sobretot, i l'últim més important, era crear una sèrie d'actius digitals en primera instància que tinguessin coherència i consistència, capaços d'assessorar clients, perquè és el primer que van començar a transformar. ¿Vale? Los motores de transformació, motors de transformació del banc, els tenim molt definits en la nostra memòria de la institució, n'hi ha 5 línies, des de projectes interns o formes de treballar, capacitació tecnològica, huella de red és la definició que estem fent sobre la xarxa d'oficines, gestió de persones i comunicació. Per tant, ja veieu que això era un procés en el qual ja estava ordenat prèviament. Vale. En quant a la línia estratègica de transformació digital, pues van definir tres parts. No? Una de potenciació, vale, de la innovació per a la transformació digital, una d'evolució, volien evolucionar la plataforma de serveis empresarials interna, la IT que teníem, i sobretot, la més important, una de canvi. Volíem provocar un canvi a l'organització d'IT i sobretot també en metodologies de treball. Vale. I quins actius digital van decidir modificar fa 3 anys? Pues estem parlant de l'APP, estem parlant del Wallet, Ibercaja Pay, el chatbot d'Ibercaja Pay, un Personal Financial Management en banca mòbil, PNF integrat dintre de lo que era l'APP, i l'últim que m'ha afegit ha sigut un onboarding digital on en 8 minuts amb el DNI un selfie te pots donar d'alta. Això són la part de per a clients. I per a empleats van definir pues la integració amb Microsoft Dynamics, el nou CRM, un CRM basat en el Cloud Azure, els nous postos de treball mòbil, deixar de tenir postos de treball fixes, una arquitectura de microserveis, ¿vale? El que nosaltres diem dintre d'Ibercaja, l'Iberfabric, una nova plataforma que donés serveis àgils a la resta de l'organització, i nous caixers intel·ligents Fujitsu amb tecnologia contactless i identificació biomètrica. ¿Vale? I aquest procés, el que sí que van definir va ser un full de ruta recurrent. Per tant, tots els actius digitals van decidir que tinguessin una sèrie de paràmetres a la qual tenien que complir. Tenien que complir que haurien de tenir clar els pilars del projecte, que fomentessin la col·laboració i la connexió amb el talent extern del propi banc, que canviessin les formes de treballar que teníem internament dintre del banc, que estiguessin dissenyats per i per al client, i li digo la paraula per, perquè és molt important per al concepte de customer centric. Sobretot, que les fortaleses del món físic, que per nosaltres eren molt importants, les tinguessin traslladades al món digital. I després, que ens ajudessin a crear aliances estratègiques amb consultores, freelance, pimes, que ens ajudessin a crear un ecosistema al voltant del que era el propi banc. ¿Vale? Lo primer de tot, formes de treball. Què és el que hem descobert? ¿Vale? Pues que al final la tecnologia és molt accessible i és molt democràtica. Però la principal complexitat organitzativa que té qualsevol empresa, i dona igual el tamany, pot ser una pime de 5 empleats a una de 20 o una organització com nosaltres que tenim 5.000, és la complexitat organitzativa a la qual tu has d'afrontar els projectes. Per tant, tindria que al començament van decidir resoldre el primer una sèrie de reptes organitzatius en noves formes de treballar i eines de treball. En concret, van introduir en tots els equips que participaven tant de xarxa d'oficines com serveis centrals, formats de treballar com Kanban, Scrum Agile, Design Thinking o Lean Startup. No? Cada una d'elles amb una filosofia que el propi projecte i els propis companys i consultores que treballaven en el mateix ajudessin a desenvolupar cada una de les línies que van definir. ¿Vale? Posaré el cas del primer actiu digital que van transformar. L'APP d'Ibercaja. Nosaltres partíem fa 3 anys d'una APP que era la penúltima en la valoració en els stores, ¿vale? Tanto de Android com de iOS. Era la penúltima, ¿vale? Amb una puntuació de 2,1, o sigui, sobre 5. Penosa. ¿Vale? Van decidir un projecte en el qual tenien que redefinir la pròpia aplicació amb tot el flux que us he explicat abans, i que aquesta definició d'aquest projecte i la seva resolució fos un canvi important en l'organització a l'hora d'afrontar la transformació digital. ¿Vale? El projecte tenia que ser customer-centric, teníem que... ¿vale? Les característiques del projecte, pues, no, el que us he dit, customer-centric, prioritzar molt bé les funcions i que tingués una experiència d'usuari, interface d'interacció molt ben definida. Per això, què és el que van fer? Per a la part de customer-centric, va ser un procés de cocreació en el qual van participar 2.300 clients.
vale? De 5,5 mesos. Va ser la primera vegada en la qual nosaltres com a organització vam implicar a tal volum de client en el que seria la definició de la nova APP. Per a priorització de funcions vam crear una metodologia, vale? En la qual primer vam fer un procés qualitatiu amb design thinking, en el qual van definir les funcions i les necessitats bàsiques que tenia que tenir el que era la pròpia APP, un procés qualitatiu de validació, van validar això amb una metodologia estadística més DIF i van poder ranquear 60 funcionalitats privades prioritzades per als propis usuaris. Van iniciar després un procés de UX, ¿vale? El que seria la primera interfax i d'interacció amb el disseny de funcionalitats del propi actiu digital. Vam fer un free test, ¿vale? Amb clients on vam tenir un grau d'èxit de les tarees, ¿vale? I sobretot, molt important, van identificar com si els usuaris havien aconseguit a la primera o no accedir a les funcions que li van requerir en aquell test, no? Van fer sessions de UX en laboratori amb Torres Burriel, una agent especialitzada en això, i van fer amb clients reals, van fer allà sessions de 60-70 minuts, ¿vale? Amb interacció de les pròpies tarees, i després van iniciar un procés d'ous journey en el qual van analitzar el grau d'usabilitat i van rebre feedback de clients en un entorn real, en pròpia oficina, ho van fer això. ¿Vale? I per últim, com al final l'ús journey, UX Laboratori i FreeText els estaven fent amb heavy user, van decidir que no podien abandonar a lo que era la gent o usuaris menys digitals. I al final també van fer un test de guerrilla pròpiament en les oficines, en la qual van intentar extreure insights qualitatius en la gent i mètriques de gent que no era molt usuària de temes digitals. ¿Vale? Quan van acabar tot aquest procés, van entendre que no era suficient haver validat tot això amb clients i haver creat aquest producte, que al final pensaven que els propis clients al igual no te deien, no és que no te deien tota la veritat, sinó que al igual nosaltres volíem explorar molt més el que era el funcionament del cervell humà a l'hora d'utilitzar un actiu digital. I van decidir utilitzar la tecnologia de la neurotecnologia i van crear una sèrie de sessions d'anàlisi amb una empresa, una startup que es diu BritBrain, a la qual van obtenir millores gràfiques i sobretot ens van assegurar que l'APP no generessi punts d'estrès o càrrega de cognitiva negativa. ¿Vale? I per últim, com enteníem que tot això al final no deixava de ser un actiu digital, pues necessitàvem portar aquest costat humà a la pròpia APP o al propi valet. I van incorporar un chatbot en setembre del 2017, està mal la data, ¿vale? ¿Vale? Un chatbot que va ser el primer chatbot en el sistema bancari espanyol, ¿vale? Que d'una manera natural el sistema te pogués resoldre les dubtes que tu tenies més pràctiques o de usabilitat de la pròpia APP. ¿Vale? Resultats, perquè al final tot això ho van fer. Us he explicat al final que patíem de molt poca digitalització de la nostra cartera client i partíem d'uns actius digitals amb una valoració molt baixa. Bueno, pues al final estem obtenint creixements anuals del 14% en usuaris actius cada mes, ¿vale? En usuaris de sector empresarial també estem obtenint creixements del 6%, estem incrementant les ventes digitals un 10% i usuaris d'actius de banca mòbil tots els mesos s'estan incrementant pues, un 60%. La verdad que la recessió ens ha sorprès bastant. ¿Vale? I després, en temes de reconeixement, pues mireu, en el tancament del 2018 vam passar de ser la penúltima, pues som per la cinquena, no, la sisena. Però és que estem a dos punts de BBV, que BBV, com no sabeu, és la millor APP del món. ¿Vale? És la millor APP del món, però s'han gastat uns diners impressionants.
Nosaltres, amb pocs diners i amb moltes ganes, i sobretot impliquen a tota una comunitat de clients, hem pogut donar un salt qualitatiu molt important. Aquest salt qualitatiu o aquesta implicació d'aquest fet de co-crear amb clients s'ha comportat ja dos premis. Un d'ells, de Nesplit Cochrane, és una organització de la UNESCO, el qual van tenir un reconeixement de 20 universitats del món per la forma en la com van desenvolupar aquesta eina digital, i després l'últim l'any passat en The Awards en Barcelona ens van entregar, van ser finalistes i van ser la segona millor APP bancària després de la que va guanyar, que va ser a Banca, que és la primera del país. ¿Vale? Aliances. Van dir de que això ens tenia que comportar tota una sèrie d'aliances que ens permetessin crear un nou banc en el futur. ¿Vale? En concret, l'aliança amb Microsoft és una aliança que al final és la que ens està ajudant a desenvolupar noves eines i una nova forma de fer banca i d'organitzar-nos internament. Neuron, un tema de blockchain. Fujitsu, ens està ajudant a fer trajes a medida, sobretot en el tema de mainframe. Meniga, una fintech que hem integrat dintre de l'APP, nostra d'Ibercaja, i que ens està ajudant a que els clients puguin reorganitzar millor d'una manera més natural els seus ingressos i els seus gastos. ¿Vale? Brebrain, Torres Burriel, el que us he explicat abans sobre temes de neuromarketing. ¿Vale? ¿Vale? I què vino després d'això? Pues creus-nos-lo, ¿vale? Amb aquestes aliances i amb aquesta neurona de proceder, ¿vale? Què és el que, i què vam començar a crear? Pues vam començar a crear un altre tipus de forma de comunicar-nos amb clients. ¿Vale? La primera de tot, encara que tu t'hagis digitalitzat i tu hagis creat tota una sèrie d'actius molt importants, ¿vale? I amb una valoració molt alta, van decidir crear un nou espai sense ser banc, crear una oficina bancària. És curiós, ¿eh? Sense ser un banc. Crear una oficina no bancària, ¿vale? Lo que le diem los espacios Explora. Los espacios Explora son unas oficinas on no venen res, sinó expliquem d'una manera digital què és Ibercaja i els seus productes i serveis. És una manera d'entrar en lo que le diem nosaltres la era física. Podeu entendre que la era física és la era en la qual Amazon adquireix su cadena de supermercat per portar el que és el seu concepte digital i aterrar-lo a el que era el món físic. Nosaltres hem fet el contrari, hem portat, eren físics, vam anar digital, i el que hem fet és crear una nova oficina bancària sense bancària dintre, ¿vale? Amb un punt de vista físic, un punt de vista digital. ¿Vale? Aquí teniu fotografies de lo que és la primera prova concepte que tenim d'Explora, i qui sap si dintre d'una sèrie d'anys el nostre projecte és tenir un Ibercaja Explora dintre del que seria la ciutat de Lleida. ¿Vale? Què més van crear dintre d'aquesta cultura de que van obrir la institució en aliances i dintre del que van aprendre de nosaltres de lo que era transformar-nos, van decidir crear Ecosistema Más Empresa, una plataforma en la qual la intel·ligència col·lectiva prima i que t'intenta ajudar a evolucionar, a adaptar-se al canvi. Què és, ¿vale? Què se dedica a aquesta plataforma? Podeu entrar a la pàgina web i podeu mirar-la. És ecosistema-empresa.ibercaja.es. És una plataforma on fem una part d'informació, analitzem tendències, expliquem tendències, de la mà de Harvard Business Review i l'MIT, donem contingut de valor amb una sèrie d'informes. Per exemple, l'altre dia vam presentar un informe a MIS sobre corporate building i l'estat en el qual s'encontra el corporate building en Espanya. Fem una sèrie d'events exclusius. Fem tallers gratuïts en la part de formació de 90 minuts, 2 hores o metodologies d'innovació. Fem sessions de diagnòstic amb consultors especialitzats amb una full de ruta per innovar en la teva empresa. Fem píldores formatives per transformar la teva empresa de diferents eixos. Sobretot, el més important, estem matxeant el que són reptes d'innovació oberta amb una plataforma on s'estan integrant partners del sector industrial. N'hi ha ja 22 empreses aquí incorporades, amb el que seria el talent que hi ha en startups i petites i mitjanes empreses. S'han ja publicat 11 reptes d'innovació que han sigut matxeats per les pròpies startups.
¿vale? I després fent sessions de cocreacions per a empresa, que després us explicaré algun cas. 1.100 usuaris, startups ja integrades dintre la plataforma, 21 partners, ¿vale? Hem generat 100 events publicitaris, 60 continguts, 11 reptes d'innovació, 40 tallers, i tot això és free, inclús per a les empreses. I no és, i lo més important és que comença a ser una eina molt útil. L'altre dia ens van estrenar amb una sessió de cocreació, Balai ens va encargar que ells tenen, us poso un exemple, que ells tenen tota la tecnologia IoT perquè els frigorífics puguin recollir dades, però no saben què fer amb les dades. Com nosaltres tenim una comunitat ja de 1.100 dintre de lo que és ecosistema, es va demanar fer una sessió de cocreació amb startups que estiguessin desenvolupant models de negoci sobre temes de IoT. Van juntar 25 d'elles amb la gent de Balai i al final Balai va concloure diferents feines amb alguna d'aquestes startups. Per tant, ara la comunitat aquesta d'ecosistema comença a ser una eina bastant important i útil per al propi sector industrial. ¿Vale? Aquí veieu les diferents sessions que anem fent de ruta per tota Espanya. I què més hem fet? Bueno, pues si no fos més, ¿vale? A primers d'any van decidir crear el primer hub de mobilitat sobre el sector de la mobilitat, que si bé és un punt, té un punt físic, que és el Pabelló Puente de Zaragoza, davant del riu Ebro, que això és una obra pràcticament com la del Guggenheim, és una iniciativa d'àmbit internacional en la qual perseguim crear en un lloc, ¿vale?, parlar sobre la mobilitat, desenvolupament i innovació. El que és el Mobility City tindrà tres zones, una expositiva, una altra d'investigació i l'última hi haurà una incubadora d'empreses sobre temes de mobilitat. Si algú esteu interessat en aquest àmbit del tema de la mobilitat, pues, també té la seva pròpia pàgina web, us invito a que pugueu entrar d'ella. I ja, encara més, l'últim que ens hem ficat, ¿vale?, el projecte Ibercaja Gotrek, un projecte de col·laboració amb la gent de Microsoft, Libellium i Effort, en la qual, pues, d'una manera molt fàcil, senzilla, ens ficarem a intentar digitalitzar el camp espanyol amb una solució dintre del Cloud d'Azure. I això és un projecte que vam presentar la setmana passada i en la qual dintre de poc temps lo tindrem aquí dintre de lo que seria el territori de Lleida, que serà una de les primeres zones on implantarem aquest nou model. Per tant, moltes gràcies, però sobretot, no us oblideu, no us oblideu, es poden fer moltes coses, però el més important és que teniu que canviar la mentalitat i la forma de treballar en les vostres empreses per poder adaptar-los. I com va dir el gran Genís Roca, ¿vale?, el gran consultor, tot producte o servicio que pueda ser digitalizado acabarà sent una plataforma o integrant-se en una d'elles. Per tant, si no us digitaliseu, acabareu dintre d'una plataforma d'un tercer. Per tant, és més important ser protagonista en el canvi que no que un altre sigui el protagonista de la teva empresa. Gràcies. De nuevo. Qué bien, ¿eh? Sienta el café, el aperitivo. Se os nota en la cara. Ya no es como a las 9:30 de la mañana, ¿eh? A lo mejor tendrían que haber hecho eso antes, que también es bueno. Vamos a darles unos segunditos a los que están entrando para que se sienten, para que continuemos esta segunda parte de nuestro encuentro. Que os animo también a que participéis a través de las redes con el hashtag Lleida Digital para poder comentar lo que queráis. Seguimos hablando de cosas muy interesantes que van de la mano de la tecnología, de la modernidad. Y vamos entonces con esta segunda parte. Bueno, yo creo que el que abraza la modernidad es un valiente. Por ejemplo, mi abuelo yo creo que fue el primer moderno de su pueblo. Él siempre le gustaban las cosas modernas. Mi abuelo fue el primero de su pueblo en ponerse unos neones y un subwoofer en el tractor. Y ya con eso dijo que era moderno, ¿no? Fijaos que hemos estado hablando de ciertas palabras, ¿verdad?, de ciertos conceptos que se han metido en todas estas ponencias, muchos de ellos yo he defendido que están inventados y otros que son directamente en inglés, que hay algunos que se dan cuenta de eso y otros no. A mí me hace mucha gracia porque antiguamente nadie sabía inglés como ahora, ¿verdad? A ver, ¿cuántos habéis estudiado la EGB? ¿Eh? ¿Cómo nos enseñaban el inglés a nosotros?
si tú ahora vas por la calle diciendo good morning y te quedas tan a gusto, ¿eh? Porque no has cogido el tono. Mi abuelo, él lo intentaba, pero ¿sabéis qué hacía mi abuelo? Cuando veía algo en inglés, él leía lo que ponía directamente. Mi abuelo, que era un enamorado del cine, él cuando decía el nombre de los artistas era lo que ponía en el papel. Mi abuelo te decía, he visto una película de John Baine, y se quedaba tan a gusto. De Jeanette McDowell, que tú no sabías ni quién era. Ahora, que cuando empezaron los actores modernos de los 80, y mi abuelo directamente ya, el pobre hombre, se lo inventaba, que mi abuelo aseguraba que había visto películas de Mel Gismo y de Arnold Schwarzenegger, que yo le decía a mi abuelo, digo, abuelo, es que una cosa es cómo se lee y otra cosa cómo se pronuncia. Digo, hay que pronunciarlo bien. Mira, yo creo que el hombre un día se lo tomó tan a pecho, porque ya digo que él era un moderno, por dentro era un moderno, y entonces yo creo que un día practicó. Porque llegó un día a casa y me dice, hijo, he visto una película de Alfred Hitchcock. Me quedé, digo, con lo difícil que es pronunciarlo. Ha dicho, ¿de quién? Y me decía, de Alfred Hitchcock. Y digo, uy, muy bien, ¿y qué película has visto? Y me dice, pues esta, que es un muchacho que está medio loco, que está en un hotel, que va matando gente porque se cree que la madre la tiene muerta también, pero luego va con una peluca y un cuchillo y mata a una en una ducha. ¿Cómo se llama la película? Cirrosis. Y ahí terminó de estropear la cosa. Pero bueno, la modernidad, la transformación digital es el tema central de lo que nos ocupa, y para no perder más tiempo yo voy a dar paso a la siguiente persona, al siguiente ponente. Voy a deciros el cargo, él viene de Repsol, y es un cargo, fíjate, lo voy a intentar decir bien, ¿vale? Director Ejecutivo de Desenvolvement Tecnológico, Recursos y Sostenibilidad de Repsol. Yo creo que se lo han inventado también. A mí me parece un cargo muy largo, ¿no? Yo creo que había más cargos, más cortos, ya estaban cogidos y van poniendo palabras. Porque este hombre llega a su casa y ¿qué le dice a su mujer? ¿En qué trabaja? ¿Tú qué haces, cariño? Pues digo yo, pues desenvuelvo tecnológicamente allí en Repsol. Pero nos va a hablar de digitalización, ¿eh?, en Repsol. Entonces vamos a ver si de verdad ese cargo está puesto en su sitio con cada una de las palabras, porque el nombre sí es fácil, y yo voy a pedir un aplauso para él, que es el primer ponente de esta segunda parte de nuestro encuentro. Vamos a recibir, como se merece, a Luis Cabra. Un fuerte aplauso de Repsol que viene. Luis. Gracias. Bon dia a tothom. Es un placer para mí estar aquí y trasladarles un saludo muy, muy cordial y muy afectuoso de nuestro presidente, Antonio Brufau, que es vecino de Mollerussa, nació aquí, y le hubiera gustado mucho estar hoy hablando de digitalización. Su puesto en la compañía es mucho más sencillo que el mío, es el que manda, es el presidente, y a partir de ahí pues le hubiera gustado estar aquí, pero tenía otras obligaciones, y así que es un placer, de verdad, contarles algo sobre la digitalización en Repsol. Es un camino que hemos empezado a recorrer hace un año. Quería ser capaz de transmitirle más el espíritu que el contenido de lo que estamos haciendo. Repsol es una empresa relativamente grande, pero querría transmitir cómo estamos transformando a la compañía con ayuda de la digitalización, que es un cambio mucho más profundo que el simple hecho de aplicar tecnologías digitales. Por eso voy a empezar con un vídeo en el que, bueno, hemos pretendido transmitir cuál es el espíritu que anima a este proyecto. Vivim en un món que canvia vertiginosament. Drons, Big Data, noves formes de fer i comunicar-se. Repsol forma part d'aquesta transformació digital. I sabem que, en realitat, a més de la tecnologia, els que transformem el món som les persones. Les que la imaginen. Les persones que s'atreveixen a pensar més enllà per millorar la vida dels altres, que porten al seu ADN una fórmula tan simple com poderosa. I més sí. I si una empresa amb gairebé 100 anys d'experiència oferís als seus clients l'energia del futur? I si poguessis recollir un regal d'aniversari en una estació de servei? I si poguessis tenir un cotxe sense tenir-lo? I si els nostres empleats prenguessin decisions millors ajudats per intel·ligència artificial? I si poguessis pagar sense haver de sortir del cotxe? I si els nostres tècnics, que gestionen una refineria de 25.000 metres quadrats, tinguessin totes les dades en una app? I si milloréssim la vida de les persones? La fórmula I més I forma part de cada persona que treballa a Repsol. És el desig de transformar el món per als seus, per a tothom.
de canviar el futur, de fer-lo millor. I més sí, la fórmula que ens porta més lluny. Bueno, pues ese es el espíritu del proyecto de transformación que hemos abordado, pero vamos a hablar un poco más en concreto de en qué consiste y qué pretendemos conseguir con ello. Algunas cifras para empezar. Al final, en una empresa como la nuestra hay que organizarse, hay que ponerse un horizonte temporal. Hemos dicho, vamos a hacer esto en 5 años, hemos empezado el año pasado. Hay que poner recursos, hay que poner dinero. Este año vamos a gastar del orden de 140 millones de euros en este proyecto, en el lanzamiento de iniciativas digitales. Pero más importante que eso, vamos a poner a trabajar y están trabajando ya más de 900 personas, muchas de dentro de la casa, otras de empresas, creando un ecosistema desde startups hasta consultorías de mayor tamaño. Al final tenemos estas casi 1000 personas trabajando, 500 de ellas ya con competencias muy digitales. Hemos contratado y hemos incorporado a la compañía gente que llevaba tiempo haciendo este tipo de cosas y estamos con un programa intensivo de formación para al final tener todas las capacidades y los conocimientos que necesitamos. Ponemos recursos, preparamos a las personas, tenemos que obtener resultados y los resultados vienen de proyectos e iniciativas concretos. Hoy solo vamos a ver 3 o 4 de ellos, pero al final se trata de proyectos tangibles que tienen que dar resultados económicos para la compañía. Al final la digitalización es un mundo apasionante, pero tenemos que aterrizarlo en aquello que al final produce beneficios económicos y hemos transmitido a nuestros accionistas, al mercado, que en el año 2022 nuestros resultados van a mejorar en 1000 millones de euros como consecuencia cada año, como consecuencia de este programa. Y vamos a ver si lo conseguimos. Bueno, lo primero, un programa de esta naturaleza hay que movilizar a un montón de gente, hay que cambiar un montón de cosas. Y esto no se hace si los primeros directivos de la compañía no están comprometidos con ello. Y aquí lo tenemos fácil. El presidente Brufau habla de digitalización en primera persona, es el sponsor del proyecto, y Josu Jon Imaz, el consejero delegado, es el que supervisa periódicamente que los recursos se van aportando y que los beneficios se van obteniendo. Pero, bueno, se habla de beneficios, pero se habla de muchas cosas. Si permitís que os tutéis, vais a oír hablar mucho de beneficios, pero también de personas, de tecnología. Las personas, los empleados y los clientes están en el centro de todo este ecosistema digital que estamos creando y creo que se va a ver a lo largo de la presentación. Bueno, lo primero, el programa es complicado, como lo es la compañía. Sabéis probablemente a lo que nos dedicamos. Inicialmente somos una empresa de gas natural y de petróleo y por lo tanto estamos integrados en toda la cadena de valor, desde la exploración y producción pues hasta la venta de productos a nuestros clientes. Y eso hace que esa cadena de valor pues tenga muchos puntos en los cuales la tecnología y la digitalización puede aplicarse. Lo que es común a esta cadena tan diversa es que manejamos millones de datos en localizaciones de todo el mundo y localizaciones muy diversas, muy remotas y algunas obteniendo estos datos en condiciones muy complicadas. Exploramos y producimos hidrocarburos desde el desierto, la selva o en alta mar, donde tenemos 3 kilómetros de profundidad de agua y a partir de ahí tenemos que profundizar entre 5 y 9 kilómetros para intentar descubrir los yacimientos, ponerlos en producción, transportarlos, llevarlos a las refinerías. Una refinería también es un complejo muy complicado, donde se producen muchas reacciones químicas, procesos de separación, cogemos el crudo y lo transformamos en gasolina, gasoil, lubricantes, asfaltos, productos petroquímicos y todo eso tiene que acabar en estaciones de servicio, en los hogares de las casas, etc. Bueno, pues con todo esto, ¿qué tiene en común? Como decía, millones de datos a manejar y un montón de información útil de la que probablemente solo aprovechamos una fracción de todos los datos que tenemos. Y ahí entran las tecnologías digitales, porque al final nos cuesta mucho trabajo hablar de qué es esto digital. Empezamos a aproximarnos a ello diciendo, bueno, son aplicaciones móviles o es la inteligencia artificial.
Bueno, hay mucha tecnología detrás, pero al final lo que tienen en común es que estas tecnologías nos permiten captar datos a través de sensores, datos de todo tipo, transmitir esos datos de manera inalámbrica a cualquier lugar del mundo de manera muy rápida, tener capacidad de computación para almacenar y procesar todos esos datos y con ayuda de determinado tipo de algoritmia convertir esos datos en información útil para el que tiene que tomar decisiones, lo haga de una manera más informada, hasta el extremo de que la máquina en algún momento y en algunas circunstancias pueda también tomar sus propias decisiones. Todo eso, que no es nada tremendamente nuevo pieza a pieza, lo que es nuevo es la capacidad que hoy tenemos de procesamiento de información y lo barato o lo relativamente bajo coste que todas estas tecnologías se han convertido haciendo todo esto mucho más asequible. Bueno, pues ese es el mundo digital al que nos acercamos. Repsol ha estado siempre en temas de alta computación. Llevamos trabajando con el Barcelona Supercomputing Center, que es uno de los centros de más capacidad de computación del mundo, y con otros centros en otras partes del mundo desde hace mucho tiempo. Lo que esto ha cambiado es la ubicuidad, la capacidad de tener toda esta información de manera muy fácil en muchos sitios y la capacidad de que las máquinas empiecen a aprender y empiecen a responder no solo con información, sino también con actuaciones relativamente inteligentes. Bueno, pues ese es nuestro mundo, mundo que se amplía ahora desde hace poco. Habéis podido oír que nos hemos metido en el mundo de la energía para acompañar a las necesidades de la sociedad, en el mundo de las tecnologías renovables. Ya tenemos presencia en energía hidroeléctrica, en energía solar, en energía eólica y también en comercialización de gas y electricidad en los hogares, cosa que espero que muchos de vosotros os animéis pues, a ser clientes de Repsol también, lo mismo que sois en las estaciones de servicio, pues en casa. Bueno, pues todo esto empezamos a acercarlo ya al terreno de lo concreto. Decíamos que necesitábamos nuevos conocimientos. Lo primero que hemos armado han sido una serie de, el que lo quiere decir en inglés, de hubs tecnológicos, pero al final son grupos de expertos. Grupos de expertos, muchos de ellos los hemos tenido o hemos querido contratarlos de fuera, incorporación de talento externo e incluso con, digamos, asociación con 30 o 40 empresas con las que ya estamos trabajando. Con eso somos capaces de cubrir todo lo que aparece ahí. No lo vamos a describir exhaustivamente, pero sí destacar que hay elementos que tienen que ver con la capacidad de almacenar, procesar y manejar inteligentemente datos, y aparecen cosas como, bueno, la nube, que va a ser nuestro próximo gran almacén de datos en lugar de los centros de procesos de datos convencionales, y de ahí, pues con la capacidad de computación adecuada, tener capacidad de analítica de datos a través de algoritmos, inteligencia artificial, deep learning y otro tipo de procesos avanzados de manejo y procesamiento de datos. La robótica también nos da muchas oportunidades, tanto los robots, digamos, sólidos, los que estamos más acostumbrados a ver, nos pueden ayudar, por ejemplo, a ordenar el inventario en unos almacenes, o los robots de software, que también son muy interesantes en empresas como la nuestra, donde podemos sustituir un montón de actividad rutinaria de tecleado de facturas, de tecleado de información, cosas repetitivas, donde podemos, a la inteligencia de la gente, dedicarla a otra cosa y dejar que una máquina sea la que teclea y la que hace todo este tipo de cosas por nosotros. Es lo que llamamos esa parte de robótica de software. Tenemos también que cuidar mucho los aspectos de ciberseguridad. Cuando empezamos a poner información en la nube, pues necesitamos también tener mucha precaución con que toda esa información pues no sea mal utilizada y en algunos casos es algo más que información. Porque hoy día, con los sistemas tan sofisticados que tenemos, potencialmente podría ocurrir, por ejemplo, que alguien desde fuera atacara una refinería a través de un ordenador e intentara entrar en los sistemas de control de la refinería, que son los que controlan temperaturas, presiones, etcétera. Todo eso, hay sistemas que perfectamente nos aíslan de esos posibles ciberataques, pero es algo en lo que nos tenemos que sofisticar y tenemos ya un grupo de especialistas dedicado a ello. Blockchain, otra serie de, digamos, tecnologías que estamos empezando a utilizar en nuestros procesos. Pero no es solo tecnología, lo decíamos cuando se veían ahí algunas frases de Antonio Brufau y de Josu Llón,
Aquí estamos hablando de personas y las personas están en el centro de toda esta transformación digital de la compañía. Nos gusta hablar de lo que las tecnologías digitales cambian la forma de trabajar. La forma de trabajar puede cambiar sin tecnología digital, pero lo que es cierto es que si aplicas tecnologías digitales tienes que cambiar tus formas de trabajar. Y tienes que trabajar de forma que con la rapidez con la que todo esto se desenvuelve y la tecnología evoluciona, tú necesitas saber si una tecnología digital la puedes aplicar en semanas, no en meses o años. Y tienes que poner a grupos de trabajo multidisciplinares a trabajar en pocas semanas, ver si el producto que llamamos mínimo viable tecnológico lo tienes desarrollado y a partir de ahí escalarlo y aplicarlo a tus instalaciones. Esto no se puede hacer sin mucha colaboración, sin un espíritu, una cultura diferente de trabajo. Hay que cambiar incluso los espacios físicos en los que trabajamos. Ya no hay despachos, ya no hay mesas individuales de trabajo, son mesas de grupo e incluso en ocasiones pues no hace falta ni siquiera tener un espacio físico porque con las tecnologías digitales los equipos de trabajo pueden estar en diferentes sitios y haciendo su faena. De tal manera que esto es un cambio fundamental y es un cambio que también tenemos que llevar a cabo desde dentro de la empresa porque no estábamos acostumbrados a trabajar de esta manera. Siempre, en nuestra empresa, siempre hablemos de lo que hablemos, hablamos de sostenibilidad. Es la estrategia básica de la empresa. Esto no es digital. Lo que sí es cierto es que las tecnologías digitales las hemos orientado a que nos mejoren nuestros planes de sostenibilidad. Una empresa como Repsol, lo podéis entender fácilmente, no puede trabajar solo porque cumpla con la legislación. Al final tenemos que ser buenos vecinos, llevarnos bien con los gobiernos, llevarnos bien con los vecinos, las comunidades que tenemos alrededor. Y eso es lo que llamamos la licencia para operar, que va mucho más allá de cumplir escrupulosamente con las obligaciones de la regulación, sino que es esa idea de ser buenos vecinos. Y para eso hacemos planes de sostenibilidad en la que dibujamos 6 ejes y pues algunos los más estándar, que son, bueno, tenemos que hacer nuestras operaciones de manera absolutamente segura, tenemos que proteger el medio ambiente al que, digamos, que exponemos a nuestras operaciones, tenemos ya que proteger y reducir las emisiones de CO2 para protegernos del cambio climático, etcétera, etcétera, hasta los 6 ejes de sostenibilidad. Hoy las tecnologías digitales que estamos aplicando nos permiten y ya nos están permitiendo hacer estos planes con mayor efectividad y ahorramos agua, ahorramos energía y reducimos emisiones de CO2 con ayuda de tecnologías digitales. El otro elemento que probablemente en las charlas que habéis tenido habrá surgido es cómo cambia la perspectiva del cliente cuando uno se acerca a las tecnologías digitales. Por decirlo de forma sencilla, pues nosotros llevábamos muchos años vendiendo productos. El producto, pues el cliente se acerca a la estación de servicio o un distribuidor le lleva el butano a casa y esa era la relación lejana que teníamos con el cliente. Con tecnologías digitales las cosas cambian profundamente. El cliente está en el centro de toda la estrategia y al final le ofrecemos servicios, ya no le ofrecemos gasolina, le ofrecemos movilidad y otras cosas a través de tecnologías digitales. Y por lo tanto, pues ahí veis un círculo en el que uno al final acaba ofreciendo movilidad, acaba ofreciendo ofertas de comercios que están asociados a nuestro ecosistema, ofrecemos ocio, todo lo que el cliente pueda necesitar alrededor de la actividad diaria que hace, que para nosotros la primera referencia es la movilidad, cómo se mueve la gente y qué necesita para moverse, y ahora empieza a ser también la referencia de qué hace la gente en casa, porque ahora entramos con gas, con electricidad, además de la tradicional bombona de butano y este otro tipo de cosas. Bueno, pues esto es un cambio también muy importante facilitado por tecnologías digitales. Y luego hay negocios que simplemente no ocurrirían si no tuviéramos estas tecnologías. Abrimos nuevos negocios porque tenemos tecnologías digitales. Esto no es más que un ejemplo de una empresa de coche compartido que hemos creado con Kia, el fabricante de automóviles. Y bueno, pues básicamente este nuevo negocio pues no podría existir sin una plataforma digital que es la que, digamos, controla y facilita el uso de estos coches compartidos que hoy de momento están circulando por Madrid. Bueno, pues este es el programa digital, pero no hemos hablado de demasiadas cosas concretas, de tal manera que la última parte de mi presentación lo único que va a intentar es poner 4 ejemplos, 5 ejemplos de cosas que ya estamos haciendo y cosas que ya están funcionando
dentro de estos 130 proyectos que hemos puesto en marcha, pues aquí hay 4 o 5. Esto es exploración y producción de gas natural, por ejemplo. Estamos en el mar, tenemos una plataforma. Allí debajo, 4 o 5 kilómetros o 6 kilómetros más abajo, hay un yacimiento de gas natural. Tenemos una serie de pozos que hemos perforado, a través de los cuales sale el hidrocarburo. Llega a la plataforma, lo procesamos, lo purificamos, lo ponemos en condiciones y lo mandamos por tubería, por el fondo marino, pues hasta el lugar de destino, a la red de gas natural. Bueno, pues lo que hemos hecho, cosa que en parte ya llevábamos intentando hacer durante bastante tiempo, es crear una réplica digital de todo ese sistema, pero en un ordenador, y que sea capaz de reproducir lo más fielmente posible lo que está ocurriendo en la realidad, que en ocasiones nos cuesta trabajo de imaginar porque, como podéis entender, un yacimiento a 6 o 7 kilómetros tierra adentro, pues no es fácil de saber lo que está pasando por más sensores que pongamos. Pero ya tenemos un modelo, tenemos una réplica virtual que además aprende de todos los datos que está recibiendo del campo y de alguna forma empieza a establecer relaciones a través de algoritmos, etcétera, y empieza a comportarse cada vez mejor y cada vez más parecido al campo real. Y cuando ya tengo ese parecido muy cerca y tengo ese gemelo digital o esa réplica virtual, pues a partir de ahí podemos hacer muchas cosas. Desde monitorizar el campo en cualquier lugar del mundo de manera muy dedicada y muy próxima, a empezar a hacer escenarios de decir, bueno, ¿y qué pasa si quiero aumentar la producción? ¿Qué pasa si tengo un incidente de estas características? Y jugar con el gemelo digital en lugar de jugar con algo que inherentemente pues, tiene su riesgo y hay que cuidarlo, como es ya el campo de petróleo o de gas natural real. Bueno, pues esto está ya funcionando, esto lo tenemos en Noruega, no se está sofisticando mucho la forma en la que trabajamos en exploración y producción, nos está permitiendo tener menos gente en lugares que de verdad son muy incómodos para trabajar, como es una plataforma petrolífera a 50 kilómetros de la costa, donde hace frío, donde hace humedad, etcétera. Podemos tener a la gente más confortables en los centros de operaciones y además podemos tener a un experto en cualquier lugar del mundo, en Madrid, en Houston, que puede estar dando consejos a los que están operando sin necesidad de estar físicamente allí. Todo esto, desde luego, es un gran avance. Estas cosas no se descubren de un día para otro. Modelos que intentaban predecir lo que pasaba en los campos ya los teníamos. Volvemos a lo mismo. Ahora tengo la capacidad de computación a un coste lo suficientemente bajo como para integrar todo esto y tener ese gemelo virtual de una plataforma o de un campo de producción. Nos movemos a una refinería, por ejemplo. Y en una refinería pues hay muchos equipos, muchos cacharros, por ejemplo, bombas, compresores, que son los equipos que nos mueven los líquidos y los gases de un lado para otro y los mandan a su destino, etc. Bueno, pues esto siempre ha sido, el que probablemente alguno tenga algún negocio en el que tiene este tipo de cacharros, una bomba, un compresor, pues fallan. Y estas cosas que tienen piezas móviles, pues fallan con cierta frecuencia. El responsable de mantenimiento, que tiene un presupuesto muy grande para mantener todo esto, pues puede hacer varias cosas. La primera es el mantenimiento que llamamos reactivo. Cuando una cosa se rompe, paro la producción con el coste económico que tiene, lo reparo y lo vuelvo a poner en funcionamiento. Eso ya hemos dejado de hacerlo hace bastante tiempo, y hemos pasado al llamado mantenimiento preventivo. Y entonces lo que hacemos es, oye, ¿cuánto pienso que puede durar sin estropearse una bomba? Un año. Bueno, pues una vez al año, de manera ordenada y en el momento adecuado, paro, lo tengo todo organizado, le hago el mantenimiento y evito, le cambio las piezas que tenga que ser, mantenimiento preventivo. Esto es otro nivel, que sería el mantenimiento predictivo, que es dejar que el equipo esté funcionando al máximo de tiempo posible para no gastar dinero innecesariamente e intentar adivinar cuándo se acerca ya el momento en el que se puede estropear si no le hago mantenimiento. Y esto lo hago a través de cosas tan sencillas. Allí arriba a la derecha tenéis esos cilindros que veis ahí, son unos sensores que están midiendo temperatura, presión, vibraciones de ese cacharro que hay allí, que es una bomba y que está impulsando un líquido. Y esa información me la lleva a un lugar que tenga suficiente capacidad de procesamiento, que tenga una algoritmia que empieza a entender
que cuando determinadas variables empiezan a moverse en una determinada dirección, las vibraciones, la temperatura, etcétera, es que se acerca el momento en el que ese equipo puede fallar. Y eso es lo que estamos haciendo ahora con mucho éxito, ahorrando mucho dinero en mantenimiento y, sobre todo, facilitando que las instalaciones estén durante más horas al año produciendo sin ningún incidente. Esto al final se puede llevar, como veis ahí, a una, esto no es un Victoria, es una realidad de lo que funciona, se puede llevar a un móvil, se puede llevar a una tablet o se puede tener en la pantalla del ordenador en el trabajo. Bueno, nos movemos a la parte de comercialización. Pues cosas que bueno, pueden resultar ya muchas más familiares. No sé si usáis la aplicación móvil de Repsol, se llama Wilet. Nació como una forma de medio de pago cómoda y conveniente para estaciones de servicio, pero cada vez la vamos sofisticando más. Ahora ya nos permite pues, acumular los descuentos, nos permite aplicar descuentos de estaciones de servicio pues, a las empresas con las cuales tenemos colaboración, como es el Corte Inglés, como nos permite avisarnos de que tenemos un pedido de Amazon en alguno de los puntos de las estaciones de servicio que son lugares identificados para recogida de paquetes. Podemos recomendar un restaurante de la guía Repsol. Bueno, pues todo esto se está sofisticando mucho y lo permiten pues, cosas tan familiares ya para nosotros como es una aplicación móvil, pero que desde luego nos hace tener un trato muy diferente con el cliente y hoy día ya más de 1 millón de personas pues, están trabajando o están relacionándose con nosotros a través de esta aplicación. Termino. Los empleados también, esta no explica mucho, pero hay un tema muy de fondo en la forma en la que los empleados de Repsol hoy trabajan, desde un operador de campo hasta un comercial de la fuerza de ventas. Toda la capacidad que hoy tenemos de poner en sus móviles y en sus herramientas con las que va a su trabajo, con las que un operador de campo en una refinería hace el recorrido de mantenimiento para ver cómo están las cosas, hasta un comercial. Hoy día le estamos preparando a cada uno de estos trabajadores que necesitan tener una movilidad grande, pues herramientas en las cuales pueden recibir información, pueden recibir instrucciones, pueden recibir consejos, incluso un operador de campo con un equipo, con su cámara, puede estar mandando imágenes de algún equipo que pueda tener problemas al sitio donde está el experto que le indica online qué es lo que tiene que hacer sobre el equipo o la instalación para poder repararla o para poder mejorar su funcionamiento. Pues todo esto lo estamos haciendo hoy con ayuda de tecnologías digitales también muy pegadas al terreno y muy familiares para todos ustedes. Bueno, pues este es un poco el proyecto de digitalización de Repsol. No es fácil de resumir, pues un trabajo que empezó en el año 18 y que ya llevamos un año y pocos meses rodándolo y que tiene un recorrido de 5 años en principio, aunque yo creo que esto está aquí para quedarse y después de esos 5 años donde tendremos que demostrar que esto ha dado beneficio a la compañía, pues ya estarán las tecnologías digitales desplegadas y esto ya será parte de la forma normal de trabajar pues de todos los que estamos en la compañía. Yo creo que también para finalizar, cuando esto empezó había una cierta preocupación, precisamente por las personas y la preocupación que manifestaban las personas que trabajaban en Repsol. Siempre que se habla de esto, la inmediata es preguntar cuántos puestos de trabajo se va a llevar por delante este mundo digital. El compromiso, desde luego, de Repsol es que no se trata de reducir puestos de trabajo, se tratará de orientar el trabajo de las personas hacia aquello que las tecnologías digitales nos habilitan. De tal manera que acompañando a todo este programa hay toda una serie de actividades de entrenamiento, de reciclado y de refresco de personas que tienen que pasar a hacer un tipo de actividades de una naturaleza a otras actividades de otra. Y eso forma parte integral del programa, como también forma parte integral del programa pues una cierta comunicación, tanto interna como al exterior de la compañía, de lo que estamos haciendo, porque creo que es una buena iniciativa y que además se enriquece con poder hablar
con otras empresas, con otros startups, grandes empresas, lo que sea, que están dedicadas al mundo digital y que nos pueden enseñar mucho de lo que ellos están haciendo para poder aplicarnos nosotros con las particularidades que tenga nuestra compañía. De tal manera que para mí ha sido un verdadero placer estar aquí hoy como parte de ese ejercicio de comunicación y como parte también del compromiso de nuestro presidente Antonio Brufau con Mollerussa y que, por tanto, para él ha sido un honor y ha sido un placer el que se le haya pedido que Repsol esté aquí hoy contando un poco sobre lo que estamos haciendo. Gracias. Bueno, vamos a continuar con un pensamiento, ¿no?, que voy a dejar caer aquí en el patio de butacas, que habrá algunos que todavía les cueste lo de la transformación digital, los cambios, porque generan miedos, ¿verdad? Miedo a ver qué va a pasar. Yo os tengo que decir, y esto es completamente en serio, que sepáis que el 99% de los miedos que uno se crea en la cabeza no van a pasar nunca. O sea que tienes dos opciones, o pasar el tiempo con miedo todo el rato de lo que va a pasar, o pasando el tiempo disfrutando, pensando en lo bueno que vamos a hacer, ¿no? Así que eso os lo dejo ahí para que sepáis. Porque yo, para mí, el miedo a la tecnología, a ver, ¿cómo decirlo? Miedo a la tecnología, para mí, mezclar miedo y tecnología es coger el grupo de WhatsApp de los padres de los niños del cole, de mis hijos, y una mañana poner, buenos días, mi hijo tiene piojos. ¿Tú pones eso? Yo lo hago de vez en cuando, aunque sea mentira. Es para ver cómo reaccionan, ¿no? Y ves el miedo latente, ¿no? La tecnología nos ha traído muchas cosas. Nada que ver con el miedo que había cuando eras pequeño. Miedos que ya digo que eran muchos los que tenías en la cabeza cuando llamabas a tu padre por la noche porque tenías una pesadilla, ¿eh?, y tu padre te cantaba esa canción demoníaca que nos han cantado a todos. ¿Os acordáis cuando tu padre, con los ojos inyectados en sangre por no haber dormido, te decía eso de duérmete, niño, duérmete ya, que parecía que estabas metido en El Exorcista? Y seguía tu padre, que viene el coco y te comerá. Que tú decías, si va a venir el coco, ¿para qué quieres que me duerma? Para ponérselo fácil, ¿no?, al bicho este. O sea, vamos a ser serios. Ahora ya los niños, como tienen el acceso a la tecnología, no les puedes asustar con eso. Por eso digo que los miedos son infundados. Porque permitidme que lo diga así. Tú a un niño moderno que está todo el día con la tablet, con lo digital, tú ahora mismo le dices... Porque yo cuando era pequeño, llegaba tu madre y te decía, niño, como te portes mal, va a venir el coco y te va a comer. Oye, pues había miedo por dentro. Tú a un niño moderno de estos digitales le dices, niño, como te portes mal, va a venir el coco y te va a comer. Te dice, sí, me va a comer todo lo gordo, porque te lo dice el niño. Y si no, miradlo, porque los niños son así. Pero bueno, otro de los miedos que muchas veces podáis tener vosotros, digo, bueno, pero luego cuando yo monto mi negocio, cuando estoy en la transformación digital, ¿cómo puedo captar clientes? No solo mantener los que tengo, sino captarlo, automatizarlo todo. De eso va a tener que ver la ponencia que vamos a escuchar a continuación, de una persona que, fijaos el cargo, a ver si lo digo bien. Inbound Marketing Consultant de Binaria y Certified Trainer de HubSpot. ¿Qué dices tú? ¿A qué se dedica? Que lo diga él, pero yo creo que tiene una tarjeta que es un DIN A4. O sea, porque mira que es largo esto y seguro que tiene. Ya por el nombre te inspira, ¿no? Dice, este hombre me va a hablar del Certified Trainer. Oye, que eso es una cosa que interesa mucho. ¿De acuerdo? Así que vamos a recibir con un fuerte aplauso, que lo tengo ahí preparado. Él es Óscar Pardo. Un aplauso para él. Gracias, Óscar. ¿Qué tal? Hola, vale. Bueno, como ha comentado Pedro, bueno, cambio català, per realitzar estratègies d'inbound marketing per a empreses B2B, vale? Com podem automatitzar la captació de clients per a les nostres empreses. Una breu presentació, jo soc inbound marketing consultant. A l'agenda de marketing ens agraden molt els noms en anglès, ja ho ha dit bé el Pedro, en una agència de marketing digital, que es diu Binaria, està a Barcelona. A més, soc un dels únics tres trainers de HubSpot a Espanya, i l'únic que té el títol a més com de Master Trainer, que vol dir bàsicament que vaig fer una formació a Boston, a les oficines centrals de HubSpot, per fer com un trainer més, un training més avançat. I com a curiositat també, em veieu que soc una persona alta, soc un enamorat del bàsquet, vinc de família basquetbolera i tinc un projecte personal amb el meu germà que fem un campus de bàsquet als Estats Units i a l'estiu ho enviem als nens allà. I com a curiositat. Per què vaig començar inbound marketing? Jo al final no fa tants anys que vaig sortir de la carrera i realment el marketing a mi no era una cosa que al principi no em cridava molt atenció. Jo era una persona que em considerava una persona més aviat més analítica. De fet,
volia fer una enginyeria, però vaig començar a llegir sobre inbound marketing i inbound al final és atraure de fora cap a tu. No? És el contrari d'outbound, que seria de dins cap a fora. Què vol dir això? Que bàsicament és un màrqueting digital, ara que tenim moltes més dades sobre els nostres usuaris i sobre l'analítica web, que es tracta d'aportar el màxim valor possible als nostres usuaris. Ara veurem una mica com ho fem. I clar, hem anat veient com les empreses cada cop van més cap aquí. Ja no es tracta de vendre, sinó d'intentar fer les coses bé internament, intentar que els clients s'enduguin una bona experiència i que aquests clients, a part, es tornin en promotors de la nostra marca. I això què fa? Que l'interès per inbound marketing, això és un gràfic de Google Trends, hagi crescut amb els anys. Cada cop és més important, cada cop hi ha més gent que utilitza. Als Estats Units, que amb el màrqueting digital sempre van una mica més avançats que nosaltres, doncs ja està super consolidat allà i és un mercat enorme. I aquí estic segur que encara té molt potencial i molt camp per córrer. Com sorgeix l'inbound marketing? L'inbound marketing, el concepte en si, surt del 2005-2006 d'un dels fundadors de HubSpot, que es diu Brian Halligan, però en veritat l'inbound marketing neix bastant abans, neix quan comencen a sortir els primers motors de recerca, i quan comencen a sortir els primers motors de recerca el que passa és que es democratitza la informació. La informació passa a ser molt més pública per tothom. Què passava fa 15 anys? Doncs que els venedors tenien molt coneixement o tenien molta informació sobre un producte i els compradors no tenien tanta. Llavors el venedor tenia molt més poder d'influència o molt més poder de negociació. I jo quan anava a comprar alguna cosa m'havia de fiar molt del que em venia aquell comprador. En canvi, ara que s'anivella la informació i el comprador té la mateixa informació que el venedor, això ja canvia. I què provoca això? Que abans el venedor contactava a la persona, al consumidor, en un procés, en una etapa del seu procés de compra que estava molt al principi. No? Les trucades de porta freda, els comercials que van a visitar. Ara, en canvi, això ha canviat. Ara, en canvi, nosaltres quan tenim un problema, què és el primer que fem? Preguntem a les xarxes socials, mirem a Google, aviam quines són les possibles solucions. I ja quan tenim bastant clar i ja tenim bastanta informació sobre aquell problema, és quan comencem a mirar possibles venedors, comencem a comparar alternatives. Però ja és en un punt que ja és bastant més tard del que era abans. I això és molt important saber-ho. I aquí he posat dos estudis que em van semblar interessants, però ja es poden trobar molts més. Accenture diu que la majoria dels compradors B2B ja són en el 57% del seu procés de compra abans del primer contacte amb un representant. I Demand Generation Report, que és també una institució molt gran d'Estats Units, diu que el 80% dels compradors llegeixen més de 3 peces de contingut abans de contactar amb un representant de vendes. Clar, si no estem en aquestes peces de contingut que el comprador llegeix o la gent no parla bé de nosaltres en les nostres xarxes socials, difícilment aquell consumidor ens escollirà com a venedor pel seu producte, per la seva solució que està buscant. Per tant, per resumir una mica, el màrqueting tradicional busca vendre. Vale, buscar, tinc el meu producte és superguai, és el millor. En canvi, l'inbound marketing busca portar valor, no busca vendre. Busca traure. Abans hem parlat, un dels meus companys parlava de que abans ens centràvem en el producte i ara ens centrem molt més en el client. És precisament això. El màrqueting tradicional interromp el consumidor. No? Tots tenim en ment, estem mirant la tele i de cop apareix un anunci. O estem pel carrer i ens reparteixen un flyer. En l'inbound marketing no. En l'inbound marketing fem contingut per atraure només aquells usuaris que estiguin interessats amb els nostres productes, a ningú més. Amb el màrqueting tradicional la comunicació és unidireccional i és el mateix missatge per tot el públic. Vale? Jo parlo sobre el meu producte i més igual que siguis a Lleida, que siguis a Barcelona, més igual que tinguis 20 anys, que en tinguis 40, que en tinguis fills o que no en tinguis, envio el mateix missatge per tothom. Gràcies a l'analítica web, ara tenim moltíssima informació. Doncs utilitzem-la. Si sé que un és de Lleida i l'altre és de Barcelona, doncs li puc vendre el meu producte de forma diferent. O si sé que té fills o no, li puc vendre el producte de forma diferent. Doncs aprofitem tota aquesta informació també per segmentar les nostres audiències. I finalment, el màrqueting tradicional és molt més car perquè és molt més ineficient. Vale? També ens hem donat compte que a mesura que els consumidors tenen més informació, doncs els ratis de conversió de les trucades a porta freda
o dels comercials ha baixat perquè tenim molta menys, ja tenen més informació i ja no estan interessats perquè prefereixen consultar internet. En canvi, amb l'inbound marketing es guanya molta visibilitat sobre com són els nostres consumidors, perquè captem les seves dades, després veurem com, i a part també és molt més efectiu i eficient perquè no contacto el gran públic, només contacto aquells que ens interessen. I a sobre personalitzo la informació per aportar el màxim valor possible. Això és l'embut, és el que diem l'embut de l'inbound marketing. Podem tenir una web que sigui superxula, però si al final ningú la visita, no servirà per res. Què hem de fer? Doncs atraure gent, aconseguir que la gent ens conegui. Com ens pot conèixer la gent? Doncs a través del que anomenem el SEO, que és com posicionar-nos bé en els motors de búsqueda com Google o com Yahoo, a través del blog creant continguts, a través de xarxes socials, que abans hem parlat d'Instagram, després parlarem de YouTube, a través del PPC, no? De Google Ads, de Social Ads. Hi ha diversos canals a través dels quals podem captar visites. Un cop tenim aquestes visites, doncs hem d'aconseguir que es converteixin en contactes, hem d'aconseguir que es converteixin en captar els seus correus a través de donar-los un valor que ells estiguin disposats, un contingut de conversió a través dels quals ells estiguin disposats a deixar les seves dades. Un cop tenim aquests contactes, els qualifiquem. No li passem tots els contactes a vendes. Hem captat molts contactes, doncs els hem de segmentar i els hem de qualificar. Com els qualifiquem? Doncs, com us he comentat abans, els podem qualificar per zona geogràfica, pel seu comportament web. És el mateix algú que ens hagi visitat només el blog que algú ens hagi visitat la pàgina de preus? Segurament no. És el mateix algú que estigui a la nostra zona geogràfica que algú que està fora? No. I no vol dir que no haguem de contactar algú que està fora de la zona geogràfica, perquè segurament aquest que està fora de la nostra zona geogràfica, encara que no es pugui convertir en client, sí que es pot convertir en promotor de la nostra marca. D'acord? I un cop es converteixen en clients, aquí ve el més important, que aquests clients es converteixin en promotors. Abans teníem una conversa amb un professor d'un institut o director d'institut que li comentava que el retention marketing, o sigui, aconseguir que els nostres clients estiguin el màxim de temps possible i augmentar el seu lifetime value, no? que estiguin tants anys com puguem, és la forma més barata de seguir millorant la facturació i de seguir creixent. No? Captar nous clients sempre és molt més desgast, sempre requereix una inversió molt més gran. En canvi, els que ja són clients sabem que encaixen dins del nostre arquetip de client, ens coneixen ja com a marca, per tant, no els hem de tornar a educar sobre els valors que ofereix la nostra marca, i a part, ens poden parlar bé de nosaltres, ens poden portar nous clients. Val? Per tant, el retention marketing, aconseguir que aquests clients es converteixin en promotors, també suposarà pot suposar que una empresa tingui molt més èxit o que no. I més ara, que cada cop és més fàcil compartir a les xarxes socials, compartir a través de webs de valoracions tot el que pensem sobre una marca, una empresa o un producte, això cada cop serà més important. Un exemple. Aquest és un dels nostres clients, que és un dels líders de ventilació industrial a nivell mundial. Bueno, és el líder de ventilació. Es diu Soler Palau, són d'aquí Ripoll, i segurament no els coneixereu, però si aneu a un lavabo i mireu l'extractor, si fica SIP, són aquests, són de Soler Palau, i són enormes. I ells tenien el típic blog corporatiu d'explicar les notícies de l'empresa, d'explicar quatre coses i no li feien ni cas. Vam començar el projecte i vam dir, vale, quins són els vostres arquetips de clients? O sigui, quins són els vostres buyer persona? Doncs són els instal·ladors, els arquitectes i els enginyers. Vale, què els interessen als arquitectes? Als arquitectes els interessen doncs, l'arquitectura sostenible, les cases passives, i vam començar a crear contingut que no fos comercial. O sigui, no veníem Soleil Palau en els seus articles, veníem contingut de valor per aquests tres perfils definits. Què vam aconseguir amb això? Que ens vam convertir en uns referents per arquitectes, enginyers i instal·ladors. I el blog, si us hi fixeu, a gener de 2017 tenia 1.000 visites, 1.000 sessions mensuals, i al novembre d'aquest mateix any ja tenia 72.000. I això aconsegueix. I no buscàvem vendre directament. Si entreu en el blog de Soleil Palau, està el logo, però en quasi cap article parlem de Soleil Palau. Parlem de coses per aportar-los valor. I un cop els teníem aconseguint entrar al blog,
què fèiem? Que es convertissin en contactes. Es convertien en contactes, doncs, com? Doncs, per exemple, que es convertissin en subscriptors del blog. Clar, una empresa B2B aconseguir 9.600 contactes de forma només orgànica en un any és una passada. A més, un projecte de ventilació que venent només un client potser ja els hi porta, un arquitecte pot prescriure 25 vivendes, la ventilació de 25 vivendes. Doncs imagineu-vos el potencial d'aquesta base de dades. És una base de dades, a més, creada seva, que no han hagut de comprar, no han sigut de comercial, sinó ha sigut gent que proactivament han volgut deixar les seves dades, perquè els hem oferit alguna cosa de valor. Això què passa? Si són mitjans propis, si són contingut que hem creat nosaltres, amb el mateix preu, amb la mateixa inversió de sempre, els dits van creixent. I què passa si els dits creixen amb la mateixa inversió? Doncs que el preu per read baixa. En canvi, els mitjans de pagament, que tampoc no estic en contra, també són superimportants en campanyes d'inbound marketing, però què passa? Amb els anys cada cop el mercat està més saturat, hi ha més gent que inverteix i cada cop el preu per read, lead és contacte. Vale. El preu per read cada cop serà més alt. Amb aquest client, per exemple, vam dir hi ha 9.677, vam aconseguir aquests contactes l'any passat, i d'aquests, quants són MQLs? MQLs són els leads qualificats per màrqueting. Els leads qualificats per màrqueting, a més vam definir que fossin que l'activitat fiquéssim creant arquitectes, enginyers o instal·ladors, que podien ser també doncs, gent de manteniment, estudiants, tots aquests ja no eren qualificats perquè no els interessaven. A part, també ens entraven, per exemple, bastants de Sud-amèrica, perquè al final quan posiciones per Google t'entren gent d'altres països o de zones geogràfiques on Soleil Palau no tenia interès. Doncs aquests també els feien fora. I al final ens vam quedar amb 3.754, que aquells sí que estaven qualificats. I d'aquells van haver-hi 300 que a sobre proactivament van demanar pressupost. I això són barreres de qualificació. Els contactes estaran, els que només són contactes no estaran gaire qualificats, els MQLs més qualificats i els SQLs encara més. I aquí us vaig posar un exemple, però no el podrem veure, però sí que podem veure, per exemple, veure els MQLs i analitzar no, què estem fent bé i què estem fent malament. Si veiem que els leads que hem qualificat, els enginyers són gairebé la meitat, però en canvi els que demanen pressupost són només el 40%, doncs segurament el que diem l'educació, lead nurturing, o fer que aquests leads es converteixin en clients, pels enginyers no ho estem fent tan bé, no? Perquè aquí eren gairebé un 46% i aquí són un 41%. Per tant, hem d'aconseguir que les campanyes d'email marketing o les campanyes de Google Ads estiguin millors, perquè veiem que d'un a l'altre no passen menys enginyers en proporció. I també podem veure moltes altres coses. Estem acostumats a tenir molta informació sobre els nostres clients, però què passa amb els que no són clients? També és informació que és molt important. En un projecte d'inbound marketing podem saber, per exemple, els projectes que tenen les enginyeries o els estudis d'arquitectura. I aquest gràfic és superinteressant perquè veiem que les enginyeries, en aquest projecte en concret, tenen normalment bastants més projectes. La curva va d'esquerra a dreta cap amunt, en canvi amb els estudis d'arquitectura va al revés. Doncs és business intelligence que els ajuda als directius a prendre decisions estratègiques. Lead generation. El 85% de les empreses de B2B afirmen que la generació de leads és el seu objectiu de màrqueting més important. Tothom coincidim, no? que és superimportant per a qualsevol negoci aconseguir nous leads, aconseguir nous contactes. Com podem aconseguir contactes? Com podem aconseguir que la gent vingui a la nostra web? Doncs com hem comentat, hi ha el tràfic orgànic. El tràfic orgànic és el tràfic que no paguem. Vale? És quan anem a buscar algú a Google, doncs segurament els primers dos o tres seran anuncis quan tenen l'etiqueta verda, però després ja vindrà l'orgànic. L'orgànic és aquell contingut que posiciona per la qualitat, no perquè algú estigui pagant. En canvi de pagament és al revés, són els que paguen. I de fet la tendència és que es mogui les grans empreses, Google cada cop li dona més importància a Google Ads. Vale? De fet, depèn de les búsquedes que fem en mòbil, segons quin producte busquem, de resultats orgànics apareixerà un o dos. Vale? Primer apareixerà Google Shopping, a vegades apareix
un knowledge base, després apareixen els anuncis, cada cop és més difícil posicionar-nos. I el mateix amb les xarxes socials. Facebook ja ho vam veure fa un temps, que va canviar el seu algoritme i va posar més anuncis. Ara diuen que amb Instagram passarà el mateix, que cada cop anirà canviant el seu algoritme i ens anirem enfocant més, no tant cap a orgànic de veure els nostres amics, sinó cada cop més cap a plataformes de marca, vale? I de pagament. Però, tot i així, és important tenir en compte això, que reforça una mica el que hem comentat abans, no? Que el 74% dels usuaris consulten els motors de recerca, que això és Google, Yahoo, tot això, abans de comprar, i un 94% fan algun tipus de recerca online. La diferència entre aquest 94 i aquest 74 és que a part de Google segurament també consulten a xarxes socials, també consulten a webs de valoració, però fixeu-vos que és un percentatge altíssim, d'un 94%. I aquests són alguns dels continguts. Aquí us he posat algun exemple que després, si algú vol la presentació, també li podré donar. D'un mateix client, vale? Us he posat quatre continguts diferents a partir dels quals ells capten leads, ells capten nous contactes per a la seva empresa. I aquest seria un dels exemples. Movertis és un software de gestió de flotes. Vale? Les seves audiències, el seu target són jefes de tràfic, jefes de logística, i el que els volen dir és aviam quan es poden estalviar amb un software de gestió de flotes. Llavors, aquí el jefe de tràfic que entra posarà les seves dades i a canvi d'això li dirà, mira, amb un software de gestió de flotes, un software de gestió de flotes és un software a través del qual doncs, pots veure on estan els teus vehicles, la velocitat a la que van, si tenen multes o no. És un software que pràcticament ho mesura tot sobre els vehicles, inclús si fan algun gir brusc, sobre si els teus conductors són eficients. Llavors, posant aquí unes quantes dades, aquest jefe de tràfic pot dir, mira, amb un software de gestió de flotes t'estalvies 3.000 euros, perquè t'estalvies en manteniment de pneumàtics, perquè els conductors són molt més eficients, amb gasolina, perquè no es deixen a ralentir posat, perquè si no t'avisen. T'explica el per què. Llavors, aquí què estem fent? Que Movertis tingui un munt d'informació sobre sector, tipus de vehicles, tamany de flota també, d'usuaris que encara no són clients, i a part, nosaltres els estem oferint un valor. No? Els estem dient que si amb un software de gestió de flotes es podrien estalviar molts diners. Llavors, tenint en compte tot això, hem d'aconseguir donar el contingut correcte en el moment idoni i a les persones apropiades. Vale? Si el meu contingut, que està més a prop del procés de compra, és una demo, no li oferiré una demo a tothom. No li oferiré una demo a un que no està preparat encara per comprar. Si és un jefe de tràfic que ha entrat només per veure en el blog, només per veure la normativa d'autobús, si en aquell moment li ofereixo una demo d'un software de gestió de flotes, segurament l'espantaré. Però si l'ofereixo que se subscrigui en el blog, llavors dirà, hosti, he mirat dos o tres articles i tenen articles interessants, em subscriuré en el blog. I ja quan hagi rebut dos o tres newsletters, que vegi que el blog ja ens tingui bastant més en ment, vegi que li portem valor, i ja n'hem introduït una mica la idea d'un gestor de flotes, i diem, mira, t'ensenyo la calculadora i així veus com el pots estalviar amb un software de gestió de flotes i per què t'estalvies tot això. En un primer moment no hagués convertit, i era el mateix contingut, però no era el moment idoni. En canvi, més tard, quan ja ens coneix una mica més, sí que és el moment idoni i és la persona apropiada. Per tant, és important també que el contingut que tinguem, encara que sigui molt bo, també saber quan utilitzar-lo i a quines persones utilitzar, amb quines persones utilitzar-lo. Aquí també no aniré repassant totes les eines, perquè si no estaré mitja hora, però us he deixat també moltes eines que crec que són interessants per fer una estratègia d'inbound marketing, per crear continguts, per fer monitoritzar les keywords i el SEO, i també per eines de conversió. L'automatització del màrqueting. Ja ho sabeu, ajuda sobretot a estalviar recursos i a personalitzar tota la informació que enviem als usuaris. Això és una mica el que he comentat al principi. No? Si fa 15 anys no teníem quasi informació, em semblava lògic que enviéssim el mateix missatge a tothom. Però ara, si sabem coses com el dispositiu, les pàgines que visiten, des de quin lloc, no hauríem de comunicar a tothom igual. Hauríem de segmentar molt més el que ho estem fent. Perquè per cada punt que millorem la nostra segmentació, per
quan més afinem les nostres audiències i quan més afinem les nostres segmentacions, augmentarà més la conversió i més ens anirà com a negoci. I després tot això ja quedarà. Ja després l'automatització funciona sola, però és molt important anar automatitzant. La qualificació, això és el que us contava al principi. Algú que visita només el blog, no serem agressius amb ell. Vale? Anirem molt a poc, intentant oferir-li contingut tipus que vegi casos d'èxit a la nostra empresa, que es descarregui la calculadora. En canvi, algú que visita la pàgina de preus i de pressupost, però no s'ha convertit en client encara, amb aquest sí que podem ser una mica més agressius. Sí que els hi podem oferir algun descompte, sí que els hi podem oferir algun contingut exclusiu per empujar-los una mica, aviam si s'acaben convertint en clients. Si ens han comprat en el passat, igual. Si ens han comprat en el passat, vol dir que ja ens coneixen com a marca i que a més, si segueixen en relació, tenint alguna relació amb nosaltres, vol dir que segueixen interessats. Per tant, no haurem de tornar a passar per tot el procés de transmetre's els valors. Vale? Podrem anar molt més ràpid. Doncs tenir en compte totes aquestes coses. El mateix amb el sistema operatiu que funciona. Si tenim una empresa que el 80% del tràfic és mobile, o sigui, doncs dissenyem primer el mobile i després passem a desktop. O donem-li molta més importància. I el mobile és una cosa que, bueno, ja hauria de ser així, no? Ja no és que el mobile és important, és que Google ja indexa primer el mobile abans que el desktop. Per tant, és més important que mai. També veure el navegador, el proveïdor de correu. Clar, jo puc tenir una campanya de marketing superxula amb correus que són una passada, però si la meva audiència tots utilitzen proveïdors de correus propis, com passa bastant amb B2B, que tothom té els seus proveïdors de correu, si tinc un correu que és superguapo, que té moltes imatges, que té GIFs tal, no se'ls mostrarà res. I segurament aquell correu tindrà pocs clics. Per tant, també hem de tenir en compte això. Hem de mirar quins proveïdors de correu tenen la nostra audiència. També en funció del comportament. Algú que veiem que té engagement amb nosaltres, li oferirem unes coses. Si veiem que no té engagement, si veiem que no ha obert cap dels nostres correus, doncs no seguim ni enviant el mateix tipus de correus que enviem a tothom. Oferim-li alguna cosa diferent, perquè segurament ens hem equivocat amb la segmentació. Si ens ha visitat l'última setmana, vol dir que està calent aquell lead. Doncs, hòstia, aprofitem, no deixem que es refredi. Si, com ens va conèixer? Quina va ser la primera pàgina que va entrar? O quina va ser l'última acció que va realitzar la nostra pàgina web? Això és informació que tenim i que els comercials molts cops no estem utilitzant, perquè no estem alineats amb els departaments de màrqueting. I tot això també és molt important. És molt més fàcil per un comercial que té tota aquesta informació sobre el comportament web d'un usuari vendre el producte, perquè sabrà molt més encaminar-lo, sabrà molt més explicar-li, saber quins exemples explicar-li, per exemple, per vendre el producte. I després el mateix, quin tipus de pàgines ha visitat. No? Si, encara que no ens hagi dit si és arquitecte o és enginyer, doncs segons les pàgines que ha visitat podré interpretar que és arquitecte o que és enginyer. Doncs també avaluar tot això. I això com es fa amb workflows? També és clicable i es pot veure el workflow per dins, però simplement per ensenyar-vos ràpid, hi ha un trigger, que és un activador, que és, entrarà en una automatització un cop passi alguna cosa, per exemple, pot ser que ompli un formulari, que visiti certa pàgina, i un cop entra en aquesta pàgina, doncs en aquest exemple, diem, si és enginyer, esperarà dos dies i al cap de dos dies enviaré aquest correu. Si no és enginyer, si és qualsevol altra cosa, enviaré aquest altre correu. I això és un workflow super senzill. Hi ha alguns de molt complexes, però perquè veieu que és possible i realment no és tan complicat ara amb moltes eines de software que hi ha avui en dia. Després, on podem personalitzar la comunicació? Podem personalitzar la comunicació en els anuncis, no? amb audiències segmentades, en els correus, segmentant la base de dades, això que ja hem comentat, a través de l'Smart Content, que això és poc conegut, però també a la nostra pàgina web, en una mateixa pàgina, amb la mateixa URL i la mateixa pàgina, a una persona li puc mostrar un contingut i a l'altra, perquè ja sé que és client, li mostraré un altre. A una persona perquè entra des del mòbil i ensenyaré un contingut i a una persona perquè entra des d'un altre lloc i ensenyaré un altre. Tot això ho podem fer amb la nostra mateixa pàgina web. I té molt impacte si es fa bé. Pot millorar moltíssim les nostres conversions. I finalment els chatbots. Chatbots també podem posar regles. En un chatbot es pot posar una regla de si és client, en lloc d'un chatbot comercial, li donaré un chatbot de suport.
¿vale? Perquè si em pregunta alguna cosa que és una pregunta freqüent que em fan, ja no tindrà que passar per algú de suport, perquè aquella persona de suport respon la mateixa pregunta 15 cops cada dia. Aquell chatbot ja l'hauré preparat perquè et respongui aquesta pregunta. Com a empresari m'estalvio molts recursos. En canvi, si sé que és algú que no és client, serà un chatbot de captació. Serà un chatbot que li preguntarà el nom, que li preguntarà el correu, que en base a les seves respostes inclús li pot preguntar una cosa o una altra. El que hem vist abans amb els correus es pot fer el mateix amb un chatbot. Vale? Si em diu que és enginyer, la següent pregunta que li faré és quants projectes fa l'any, per exemple, o si prescriu productes de ventilació. En canvi, si em diu que si és estudiant, li diré una altra cosa, li diré si es vol convertir en subscriptor del blog, no ho sé. Vale? Amb això també ho podem fer, és possible. L'email marketing, acabem de parlar, però és superimportant. La gent que pensa, hòstia, l'email ja està mort, no, l'email l'utilitzem tot moltíssim i quan està ben segmentat l'email és brutal el retorn que té. És una de les eines de màrqueting encara més potents i fa molts anys que està, però segueix estant perquè tothom consultem el correu cada dia. Per tant, com a resum, l'inbound marketing i l'automatització t'estalvia molts recursos. Permet que els equips de màrqueting, vendes i atenció al client estiguin centrats en aquelles etapes on aporten més valor. No es tracta... L'automatització no és fer... No treu llocs de treball. Al revés. Si es fa una bona automatització, la gent els comercials estaran atents i estaran concentrats en aquelles etapes, en el procés de compra, on realment aporten valor. L'equip de suport igual. No estarà per res. No estarà ocupat amb les consultes més bàsiques. Podrà ficar-hi temps a resoldre les consultes una mica més tècniques. Doncs una empresa ben automatitzada, al revés, pot créixer molt i creixerà tot l'equip. Creixeran els comercials, creixeran l'equip de màrqueting, creixerà l'equip de suport, si està tot això ben fet. I després el que hem comentat, no? la personalització en la comunicació i després que funciona 24/7. Tu tens el chatbot allà i el tens ficat. I és igual que siguin les 11 de la nit d'un dissabte. Et podrà captar un lead igualment. I finalment, què s'ha de tenir en compte? S'ha d'analitzar contínuament i optimitzar, això ja us ho he comentat, perquè al final, si ho fiquem un cop i ho deixem, serà quasi el mateix que no fer res, perquè no estarem aprofitant tota la informació que ens està arribant. Quan més dades anem tinguent, més fàcil serà millorar les nostres conversions, perquè millorarem molt més la personalització. I després que us recomanem utilitzar una eina d'automatització del màrqueting, que en aquest cas jo utilitzo HubSpot, i per mi és l'eina més potent, però també hi ha moltes altres, com hem vist al principi, com Pardot, com Marketo. I finalment, una dada per acabar, que les empreses que automatitzen la gestió dels contactes registren un augment del 10% o més en els ingressos en 6-9 mesos. Per si algú encara tenia algun dubte de si és important automatitzar o no, pot tenir moltíssim impacte en un negoci. I finalment us deixo les meves dades per si algú vol la presentació també que la pugui convertir, si algú vol automatitzar alguna part del procés de les seves empreses i té algun dubte que em pugui contactar. I res més, us deixo les dades. Espero que us hagi agradat. Estamos dirigiendo ya prácticamente a la recta final de este evento en el que seguimos hablando, como veis, de cosas innovadoras, de cosas que están a la vanguardia de la modernidad, de lo tecnológico. Hay algunas empresas que creen que todavía la innovación no va de la mano de su sector. Yo creo que es una idea equivocada. Es verdad que hay gente que dice que hay dos palabras que no pueden ir en la misma frase. Es como decir libro y Belén Esteban. Dices, joder, ahí hay algo que no va. Teníamos que darle una vuelta a eso. Pero fijaos, yo, que ya os dije al principio, yo soy cómico, yo veo las cosas desde otro punto de vista, yo pienso, ¿la innovación y la tecnología pueden estar en cualquier sitio? ¿Nos podemos encontrar innovación y tecnología, por ejemplo, ya lo hemos visto en el cine, ¿no? Como el cine es un sector donde enseguida cogen lo novedoso y tal. Pues yo os propongo una pregunta. ¿Vosotros creéis que seríamos capaces, que ya lo han hecho, pero de juntar innovación y tecnología con 50 sombras de Grey? ¿Sabéis qué es ese libro, no? ¿Lo sabéis o no? Voy a cambiar la pregunta. ¿Estáis vivos?
Que despertas un poquito. Bueno, todos sabemos que 50 sombras de Grey es un libro así de literatura erótica y tal. Bueno, que han hecho la película, se han hecho películas. Bueno, pues que sepáis que 50 sombras de Grey abrazó la innovación y la tecnología y os voy a contar la anécdota real de cómo pudieron abrazar la tecnología en esa película teniendo en cuenta la temática de la película. Al parecer, cuando contrataron a la actriz y le enseñaron un poquito la película y tal, pues ella, que era muy pudorosa, pues le daba vergüenza enseñarse desnuda, ¿no? No quería mostrarse porque le daba vergüenza. Entonces le dijo el director, no te preocupes que en las escenas de cama te ponemos una braguita de color carne y luego todo lo demás, el pelito y tal, lo ponemos por ordenador. ¿Habéis oído bien, no? O sea, ¿qué digo yo? O sea, vamos a ver, me estás diciendo que se gastaron un millón de dólares, contratando al señor que trabajaba ahí en Hollywood, haciendo la batalla del abismo de Helm, del Señor de los Anillos, donde recreó a 400.000 orcos urujáis, 200 soldados de Rohan y 10.000 elfos nórdicos, ¿no? Pues el mismo dinero, pero para hacer pelillo de ahí abajo. O sea, vamos a ver, $1,000,000, que digo yo, pero vamos a ver, si eso es lo de menos, si yo te estoy diciendo que estás poniendo innovación y tecnología y quieres que la gente vaya al cine, pues hazlo un poquito más global, más simpático, si te vas a gastar ese dinero para hacer el pelo, pues yo qué sé, ponle un Minion también. Algo digital, que ahora se lleva tanto las películas, ¿sabéis? El Minion, el pequeñito este de color amarillo. Tú imagínate lo bonito que sería ver 50 sombras de Grey con la familia. Que de pronto esté la otra en la cama, haga así, se haga el otro. Aló, papayena, tú la bela con la papaya. No, pues sale ahí en la película. Y ya tenemos innovación en esa película y ya lo tenemos. Yo no sé si de esto nos va a hablar el siguiente ponente, yo creo que no. Pero estaría bien que le diéramos una vuelta. Pero no, nos va a hablar de otra cosa. Sí que es verdad que nos va a hablar de innovación. La innovación, que digo que es un elemento muy importante. En esta ocasión sí que puedo decir el cargo que es más normal, que es como consultor de innovación corporativa CTO de Península. Y quiero que recibáis con un fuerte aplauso a Andrés Manso. Aquí lo tenemos. Gracias. Muchas gracias. Hola, bon dia, gràcies per estar avui aquí. Durant la següent estona intentaré explicar el que és la innovació oberta i com això s'aplica a empreses mitjanes i empreses grans, com s'estableixen les relacions amb startups de cara a crear valor als dos cantons. El background de Península és bàsicament una consultora d'innovació que té seu al Canòdrom de la Meridiana de Barcelona, on unes 150 emprenedors estan acompanyats de 50 experts de diverses àrees. Utilitzem una única metodologia que es diu Lean Startup, que bàsicament és un procés de validació en cascada de les hipòtesis que composen el pla de negoci d'una startup. I durant els 8 darrers anys hem ajudat a crear des de zero 260 equips en diversos programes d'innovació amb corporacions. Aquestes companyies han aixecat 10 milions d'euros dintre dels programes de corporacions i la Península ha sigut creada pels equips d'Inspirit i Incubio. La situació que tenim avui, bàsicament, és la predicció aquesta del CEO de Cisco s'ha complert, o sigui, s'està complint. El 40% de les empreses que hi havia el 2015 desapareixeran. Això és molt més greu al terreny de les empreses grans. El 75% de les empreses que estaven entre l'Standard & Poor's 500 no hi són 10 anys després. O sigui, l'amenaça de les startups o de les corporacions tecnològiques grans a totes les indústries provoca, diguem-ne, una situació a la qual cal reaccionar. Això ve digut perquè apareixen dia a dia tecnologies que es mengen a tecnologies inventades 5 o 10 anys amb 5 o 10 anys d'anterioritat. Aquí tenim una petita gràfica, no es veu gaire bé, però mostra bàsicament l'apareixement de tecnologies disruptives que han canviat el món i podem veure que els darrers dies això és una cosa pràcticament mensual. D'aquest concepte ja n'hem parlat prèviament, això és relatiu a que el client és veritablement
el CEO o el director, diguem-ne, de les empreses, i això les petites startups ho entenen molt bé. Gràcies a això han guanyat aquesta capacitat competitiva perquè s'adrecen a un tipus de client molt específic, a un nicho o a un perfil de client molt clar i li solventen molt bé la vida. En canvi, les empreses tradicionals intenten cobrir un ventall de clients més ampli, però li solventen la vida, diguem-ne, no d'una manera tan personalitzada. Llavors, primer de tot, comentar que la definició de startup és una entitat temporal dissenyada per trobar un model de negoci. Una vegada l'ha trobat, ja passa a ser una empresa. Llavors, és un concepte, és un tipus d'entitat que existeix durant un temps, però que si el 90% moren, però un 10% se converteixen, diguem-ne, en empreses que tenen una alta escalabilitat. O sigui que poden créixer d'una manera desmesurada amb l'ajuda, diguem-ne, de capital que permeti adquirir clients més ràpidament. Llavors, aquesta seria la definició que utilitzaríem per aquesta paraula i ve molt lligada a els canvis, diguem-ne, tecnològics, però sobretot això que comentava de cobrir molt específicament les necessitats o solventar problemes molt bé d'un grup molt petit de gent que realment pense i té el sentiment de que aquesta companyia o aquest producte li està solventant la vida i comença a recomanar-ho a amics, o sigui, amb una viralitat que redueix molt el cost de màrqueting de la startup. Llavors, aquest segment de clients es converteix en predicadors, diguem-ne, de la pròpia startup. I això unit a la tecnologia, bàsicament. Però què diferencia, bàsicament, de les empreses grans les startups? Bueno, bàsicament la velocitat. La velocitat és la clau. En canvi, les empreses grans o mitjanes tenen una marca, tenen accés al mercat, tenen recursos financers. Llavors, aquesta simbiosis entre l'empresa mitjana i la startup permet crear algo imbatible. És per això que existeix, diguem-ne, el concepte d'innovació oberta. Ficarem alguns exemples. Bueno, aquest ja l'hem comentat prèviament i és un dels més clars. Reflexioneu sobre quantes habitacions té la cadena d'hotels més grans del món. Bueno, pues en té menys que les habitacions, diguem-ne, tres vegades menys que les habitacions que gestiona Airbnb. Existeix fa sis vegades més temps i té un valor de la meitat al mercat. Un altre exemple, Volkswagen, una companyia que fabrica, diguem-ne, menys cotxes al dia del número de viatges que fa Uber i existeix fa 10 vegades més temps i té un valor similar al mercat. I abans hem parlat de Nokia, abans hem parlat de Kodak. L'altre gran exemple típic de la innovació oberta és Nokia. És una companyia que no es va saber reciclar, encara que va crear tota la indústria de la telefonia mòbil. A partir d'aquí, el que vull és fer una petita reflexió sobre el tema de la velocitat i com està succeint, no, això que també s'ha reflexionat abans sobre l'efecte piranya, no? De com les petites empreses van mossegant a les grans, però ja no succeeix al revés, no? que la gran empresa es menja les petites, sinó que a poc a poc les petites van agafant quota de mercat de les grans, simplement perquè són més ràpides, són un peix més ràpid que la gran empresa. I aquesta és l'avantatge sobre la que juga qualsevol tipus d'innovació. La velocitat, que està composada de diverses coses. Per un cantó, a l'esquerra, a dalt, veiem que el preu de la tecnologia o el preu del desenvolupament és ridícul a dia d'avui. Estem en la millor època de la història per emprendre, perquè es donen una sèrie de factors que permeten arribar al mercat amb pocs recursos. Per un altre cantó, l'adopció de la tecnologia per part de l'usuari final ja és el modus vivendi.
a la dreta. A l'esquerra baix podem veure que adquirir nous clients gràcies a l'estandardització de les plataformes de les Facebook i Google cada vegada és més senzill i més barat. Podem veure el creixement d'aquestes a l'esquerra. I a la dreta, pues, la creació de valor i la disrupció és també cada vegada més senzilla. Un altre gràfic espectacular, el número d'empreses que arriben a una valoració de 1.000 milions a l'any. Aquí podeu veure com estava el tema el 2011 i com està acabant a dia d'avui. Són empreses de nova creació. No és que hi hagi quatre empreses que controlin tot, sinó que hi ha unes quantes que estan pues, jugant també la partida. I per un altre cantó, el nivell d'inversió que hi ha mundialment a les startups. Tot això provoca un efecte de bola neu i crea moltes oportunitats. Però per les petites empreses o per les mitjanes empreses, la innovació normalment està al quadrant de baix a l'esquerra, on se produeix innovació incremental. Bàsicament, la persona que fa la innovació a la casa o el departament d'innovació, si l'empresa és una mica més gran, el que fa és, amb el seu mercat actual i amb el seu producte actual, és millorar les coses per a organitzacions externes a través de la innovació oberta, que són quan volem llançar un nou producte a el mateix tipus de clients que ja dominem i controlem bé, o bé quan volem llançar el mateix producte en un altre lloc, en un altre mercat. En aquestes dues situacions podem valorar aquestes aliances amb petites empreses que tenen aquesta empenta i aquesta necessitat també de trobar pues, empreses més grans amb les quals col·labora. Aquest és també una radiografia clàssica de lo que vol dir la paraula innovació oberta. Amb una empresa tradicional es produeix una innovació o una tecnologia base que va millorant i aquesta normalment ataca al mercat que a dia d'avui on l'empresa controla i gràcies a la qual rep la majoria dels seus ingressos. No obstant, el que succeeix és que tecnologies de base o de recerca noves apareixen i també noves startups apareixen. Llavors, el mix aquest pot contribuir a millorar el producte que adrecem al nostre mercat. No obstant, no és tan rellevant com la possibilitat d'atacar, diguem-ne, a altres mercats o utilitzar o dissenyar productes per el mateix mercat, però diferents productes del mercat inicial. Això una mica resumeix el concepte d'innovació oberta i ara, a partir d'aquí, bàsicament nombrar els mecanismes. Això ve d'un estudi de Corporate Venturing fet per l'IES amb la Mobile World Capital i és bàsicament la llista d'eines de les que disposeu per fer innovació oberta. Les que estan més a baix són les més barates, les que estan més a la dreta són les que requereixen més temps per revolucionar la vostra empresa. Bàsicament, comencem a baix a l'esquerra, o sigui, el que és molt senzill és fer petits esdeveniments, com són hackathons o premis, o pues, anar a un altre país a conèixer pues, un grup d'empreses, compartir recursos, muntar un coworking, això és realment econòmic i qualsevol pime s'ho pot permetre. Després entrem en una sèrie d'eines que totes tenen paraules una mica estranyes, sembla que siguin el mateix però no ho són. Bàsicament tenim una incubadora que és per a empreses diguem, molt joves, una acceleradora que és per a empreses que ja venen algo, que tenen algo de facturació, o sigui, és bàsicament per rebre a casa nostra, com, si muntem una acceleradora, pues, empreses una mica més madures. Tenim la part de fer simplement pilots. Abans s'han comentat diversos pilots. Pues, bàsicament, identificar empreses i executar integracions de la seva tecnologia amb la nostra. Això serien strategic partnerships. I Excubator és una mica un mix d'una incubadora i una
i un programa per realitzar pilots de tecnologia. I a dalt de tot tenim la creació de fons de capital risc per part de l'empresa, per tal de fer diguem-ne, inversions que poden ser o bé estratègiques o bé amb interessos de retorn purament econòmics o simplement adquirir. Adquirir és molt barat si la startup està a punt de tancar o si el producte, diguem-ne, ensolventa molt la vida dintre de l'empresa. O sigui, és algo que aquí en aquest país no hi ha una cultura de fer-ho, perquè les organitzacions normalment estan dirigides per la part del director financer, però als Estats Units és molt habitual perquè estan dirigides pel director de màrqueting, no? Llavors, les adquisicions, especialment de algo que es diu acquihire, quan un d'aquests equips o una d'aquestes startups en les que tenen relacions, pues li va malament les coses, però l'equip és molt bo, pues pot ser una adquisició del talent que tenim, diguem-ne, molt a l'abast. Llavors, bàsicament, això serien les fases de relació de les empreses o de les corporacions amb les startups. O sigui, hi ha una primera, que és un tema bàsicament d'observació. Per un cantó, hi ha el primer que normalment es fa en aquesta indústria és definir la llista de reptes. Abans ens parlaven a Ibercaja del portal aquest de reptes, o sigui, les empreses publiquen quins són els seus problemes, o sigui, quins són les seves motivacions per innovar, i a partir d'aquí, això, diguem-ne, ho veuen les companyies, les startups, i apliquen, diguem-ne, a participar al programa que sigui de l'estil que sigui, no? Llavors, nosaltres, a Península, el que fem és contactar amb les startups i convidar-les directament, les que sabem que solventen aquests reptes. Startups a nivell mundial, a l'última acceleradora de Hong Kong, hem convidat pràcticament a 20.000 startups, s'han aplicat unes 1.000, i diguem-ne, això permet que tots els processos posteriors siguin de qualitat. Perquè ja pots fer-ho molt bé després, que si la matèria prima no és bona, no hi ha res que fer. Llavors, la part inicial d'identificar quins són els partners o les startups adequades per col·laborar és clarament la més rellevant, ja que qualsevol posterior actuació dependrà de lo bona que hagi sigut aquesta selecció. Després tenim la part, hi ha determinades empreses que prefereixen no contactar amb possibles partners i simplement volen tindre una perspectiva del mercat. Això li diem Innovation Report, que és bàsicament segmentar cada subsector i veure quin subsector té més inversió, té més tracció, per tal de definir una estratègia d'innovació corporativa. La part de rating és bàsicament perquè no es colin a les col·laboracions startups que no estan preparades a nivell tecnològic per realment, o sigui, és una auditoria, per realment oferir un valor a l'empresa o no parlin el mateix llenguatge. I després tenim la part d'execució, que és bàsicament quan se fica en marxa el programa d'innovació, que les empreses bàsicament tenen tres opcions. O copien a una startup que han vist, això se'n diu Venture Building, funciona en mercats B2C o en marketplaces, o bé fan un pilot amb una startup que han vist. Això, diguem-ne, és el més habitual, desenvolupar, diguem, un projecte conjunt. O bé, diguem-ne, se crea una entitat, que és una incubadora o una acceleradora, que acull diverses startups, 5-10 startups a la vegada, i pues la gran empresa o la mitjana empresa inverteix una miqueta de diners, una miqueta de serveis, i de vegades rep participacions a la startup a canvi. Tot això seria la part d'execució i l'última, una vegada s'ha acabat el programa amb les startups hi ha una part de seguiment que de vegades es desprecia, però que bàsicament consisteix en mantindre la relació i continuar pues, oferint, diguem-ne, valor. Això és una mica el mapa de coses que fem a Península, i ara us explicaré una sèrie d'exemples que potser aclariran una mica això.
Per exemple, en el cas de Suez, que és el segon proveïdor d'aigua més gran del món, doncs vam identificar una sèrie de reptes que tenia l'empresa, en aquest cas d'operatius, de camp. Això van ser una sèrie, vam llistar la llista d'actius que tenien disponibles per oferir a les startups per innovar, i a partir d'aquí vam ficar en marxa un programa de prospecció, vam identificar de tot el món quines startups podien impactar favorablement, les vam convidar, vam fer un procés de filtre i a partir d'aquí es va crear una llista de 30 empreses a la qual vam fer un pilot. O sigui, vam fer una proposta de pilot i algunes d'elles, 4 o 5, van ficar en marxa la seva tecnologia dintre d'aquesta corporació. Aquest altre projecte va ser directament un pilot. O sigui, el repte era predir les ventes de l'any que ve per un fabricant de cotxes. Llavors, la situació era que bàsicament hi havia desenes de startups d'intel·ligència artificial amb diversos algoritmes i el repte consistia en escollir el millor proveïdor. Llavors, el millor proveïdor normalment s'escull aquest és el més barat, o aquest és el més guapo, aquest és el que parla millor, aquest és el que està més a prop, algo completament injust. Llavors, el que vam ficar en marxa és un sistema per comparar els diversos proveïdors oferint-los les del mateix de dades i veient els resultats que aportaven, com de a prop estaven de la realitat, no? O sigui, de les ventes que després es van produir. No? Recordem que això és un sistema predictiu per veure quants cotxes hi ha que fabricar, o sigui, quantes ventes es faran segons una sèrie de paràmetres de dins de l'empresa, de fora. Llavors, això ha permès, diguem-ne, a l'empresa saber quants cotxes ha de fabricar amb un rati de precisió extraordinari. Però si haguessin escollit qualsevol, el primer proveïdor que passava per la porta, aquest rati hagués sigut molt més baix. Una altra companyia, en aquest cas immobiliària, el que hem aplicat aquí és de manera molt exhaustiva un procés de Lean Startup, que bàsicament consisteix en parlar amb la gent, fer entrevistes, abans de començar a programar, abans de començar a crear un producte. I el que és més important és que una vegada se decideix quin producte crear, s'identifica molt bé quin és el criteri d'èxit. O sigui, bàsicament, quan se considerarà, en quina situació es considerarà que el producte té sentit. O sigui, què fita s'ha d'arribar i quin dia s'ha d'arribar. Perquè si no, el món de l'emprenedoria, tothom és molt, diguem-ne, optimista. No? Llavors, si no hi ha un indicador de progrés clar i una data de progrés clar per prendre la segona acció, el que sol passar és que tots els projectes continuen però sense grans resultats. Això és un procés per transferència tecnològica d'universitats, o sigui, intentar solventar la problemàtica endèmica que tenim de que la innovació d'universitats no arriba al carrer, bàsicament el que s'intenta és apropar els científics a la metodologia aquesta d'entrevistar a la gent abans de començar a desenvolupar el prototipus, que seria la fase 1, després la fase 3 es construeix el prototip, a la 4 es fa el mercat, a la 5... Això és una mica la metodologia que utilitzem a casa nostra des de fa 8 anys i que té bàsicament 24 passos i s'utilitzen 24 eines d'innovació també. I hi ha uns objectius separats per cada una d'aquestes fases. No? I per últim, aquest és l'últim exemple que volia ficar, és bàsicament un programa que va sortir força bé perquè les 5 startups que van participar en això farà 3 anys, encara estan vives i operant i han aixecat rondes, algo pràcticament inèdit. I és un programa que vam fer al Canòdrom per Aigües de Barcelona i bàsicament l'aprenentatge d'aquí és que els pilots, desenvolupar pilots amb startups és algo factible, és algo que sempre, diguem-ne, produeix valor als dos cantons i que bàsicament des de Península us recomanem que li doneu una ullada per veure, diguem-ne, si pot
si pot millorar els vostres processos d'innovació, ja que hi ha moltes eines i moltes oportunitats que de ben segur us poden ajudar. Moltes gràcies per la vostra atenció avui. Vamos a hablar de influencer, ¿no? ¿Sabéis lo que es eso, un influencer? ¿Sabéis? Los youtubers y todo eso. Es que algunas generaciones nos pilla ya un poco, ¿eh? Pero yo me estoy planteando hacer ser influencer yo también. En vez de para los millennials, ¿eh? Para los viejoveners. ¿Eh? Porque anda que no estaría bien tener un canal donde tú, a gente de tu generación, le puedas explicar las cosas que están de moda. ¿Eh? Tú imagínate que mañana abro yo un canal de YouTube y en mi primer vídeo recomiendo a gente de nuestra generación una hidroterapia de colon. ¿Eh? Que yo tengo un amigo que está detrás de mí todo el día diciendo, tienes que hacerte lo que tienes una edad. Que me dice, tienes que hacerte por lo menos 3 al mes. Y me lo dice a mí que lavo el coche una vez al año. Como porque ahora hay que hacer esas cosas. Bastante ya que yo crearía un canal, sobre todo pues para cosas que conozco, ¿no? Fíjate tú ahora, los que tenemos hijos, sobre todo que estamos tan preocupados de su bienestar y de sus cosas. Tú cuando vas al cuarto de baño de unos padres con niños que al lado del papel higiénico tienen las toallitas húmedas estas. ¿Sabéis de lo que os hablo? Estas toallitas, esto sí que es innovación. Deberíamos haber tenido una ponencia solo de eso. Sí, de aloe vera que son, con efecto balsámico. Eso es una maravilla, te limpias y te desatasca la nariz. Eso es maravilla pura. Te lo digo en serio, ¿eh? ¿Cómo hemos tardado tanto en conocer eso? Si es que eso te lo deja como para que entren los pintores, si es que eso es maravilloso. Lo que pasa es que los niños de ahora lo tienen muy fácil. ¿Os acordáis cuando antes no había de eso? Cuando tú te ibas al pueblo, como yo, que me iba al pueblo de la abuela con 7 años y allí no había papel higiénico, no había nada, había un clavo gordo en la pared con 4 hojas de papel de periódico. Y en el mejor de los casos había un papel higiénico de color marrón, de estraza fuerte, que vosotros, gente, me vais a decir, ¿cómo se llamaba el papel ese? El elefante, ¿eh? Mira cómo os acordáis de eso. ¿Del cumpleaños de la suegra? No, pero de eso sí, ¿eh? De eso sí, porque eso te había dejado huella, ¿eh? Eso era una cosa de entre tú y el papel, eso no había otra cosa. Que los más jóvenes dirán, ¿pero eso qué es? Pues para que te hagas una idea, con ese papel envuelven ahora los paquetes los de Amazon, fíjate tú. Pues con eso, era eso, ¿eh? Y luego cómo vienen los modernos, que dicen, hay los niños de antes que salían a la calle saltando y corriendo, claro, si te picaban no te podías rascar, pues si ibas así, normal, ¿eh? Pues fíjate, yo un canal que voy a montar, me voy a poner ya con ello, así que dentro de nada os suscribís, ¿vale? Para que yo os cuente hidroterapias, todo eso, maravilloso, para gente de nuestra generación. Pero de otras generaciones, las personas que van a venir a continuación para cerrar este evento en cuanto a las ponencias, son dos personas, ellos son Patri Jordán y Carles Gali, que son influencers y videobloggers. Un fuerte aplauso para ellos, por favor, que los tengo aquí. Bienvenidos, benvinguts. Hola. Bueno, yo creo que soy aquí la infiltrada un poco. Yo soy Patri Jordán, aquí tenemos yo soy a Carlos. Tu pareja. Y voy a hablar un poquito de mi experiencia y sobre la marcha vais a ver algunas cosas que a lo mejor os pueden ser de ayuda en base a mi experiencia, ¿vale? Esta soy yo. Y bueno, pues tengo seis, os pongo un poco en situación, tengo 6 canales en YouTube. Poco tiempo, 30 millones de visualizaciones al mes. Tenemos bastantes proyectos arrancados, pero empezamos hace aproximadamente 9 años, simplemente con la inquietud de intentar descubrir qué era este mundo de Internet, ¿no? Hay mucha gente ahora que seguro que tenéis críos o amigos que dicen, yo quiero ser youtuber. Pues eso no fue mi situación, o sea, yo simplemente quería descubrir cómo podía compartir algo en Internet. Ahora tenemos mucha información, antes no había tanta información. Y me acuerdo que trabajaba en una empresa de telecomunicaciones y yo quería montar, yo trabajaba en un gimnasio, era multiempleada. Entonces yo le propuse a mi jefe, vamos a montar un gimnasio virtual. Y él me dijo, sí, sí, lo montamos. Pero el sí no llegaba y yo no quería esperar más. Entonces, mientras estábamos trabajando en muchos proyectos, me acuerdo que hicimos un proyecto para unas personal shoppers que querían hacer consultas online y yo se me encendió algo que evidentemente ya lo sabía, pero dije, ¿por qué no voy a probar si casi no hay inversión? Entonces empecé creando mi canal de belleza, mi belleza con un portátil y una webcam.
en mi habitación con unas cortinas horrorosas y el vídeo, si queréis, lo podéis ver. Pero no lo he quitado porque creo que forma parte de mi historia, ¿no? El canal se llama Secretos de Chicas y empecé haciendo peinados porque era otra de mis vocaciones. Lo bueno que he hecho es juntar todo aquello que me gusta y hacerlo mi trabajo. Desde pequeña algo mis padres hicieron bien y es decirme, vas a pasar mucho tiempo trabajando, entonces intenta que mientras trabajes estés disfrutando. Entonces creamos nuestro primer canal. Estos son todos los canales que tenemos. Empecé con el canal de Secretos de Chicas y os voy a decir por qué. Porque yo hice por vocación estética y peluquería en mis tiempos libres, porque soy muy inquieta, y grabar un peinado me parecía mucho más fácil que grabar ejercicio, ¿no? Yo me acuerdo que los primeros vídeos que grabé de ejercicio quitaba y desmontaba el salón de mi casa. O sea, el sofá literalmente se quedaba en el pasillo, la mesa en la cocina, y era algo del estilo. Entonces empecé con el canal de Secretos de Chicas y sin quererlo, eso funcionó. Ahora hay un límite de visualizaciones. Si queréis, si tenéis dudas, después os puedo explicar cómo funciona YouTube, porque llevo con ellos casi desde el principio. Soy ya prácticamente de la casa. Pero antes nadie, o sea, no todo el mundo podía monetizar, no todo el mundo podía tener su banner, no todo el mundo podía ser partner. Entonces yo simplemente empecé subiendo vídeos. Y la cosa es que había algún vídeo que se había posicionado muy bien, entonces te abrían y te desbloqueaban esos vídeos para que tú los pudieras monetizar. Y era como una fiesta al principio, era, ¡oh, es que me han desbloqueado un vídeo! Y me va a dar 20 céntimos. ¡Wow! ¡Qué pasada! El caso es que yo, aun siendo un joven, grabando a las 3 y a las 4 de la noche, porque trabajaba por la mañana en la agencia de comunicación, por la noche en el gimnasio, pues me ponía a grabar con un foco de obra que me hacía sudar todo el canelillo y era mi rato de desconexión, el cual pues hizo que avanzáramos hasta estos canales. Para quien no los conozca, los dos primeros son de belleza. Mi canal principal es Gym Virtual, que no lo fue el principal en su entonces. Luego creamos el último, el canal de blog, que era un poco para que nos conociera todo el mundo. Y me voy a parar aquí para que entendáis una cosa. La tecnología evoluciona muy rápido. Lo que funciona hoy, mañana no funciona. Entonces, mi consejo desde aquí es que no esperéis a tener la mejor situación, a que tengáis las mejores maneras de hacer las cosas, porque a lo mejor no va a llegar o cuando llegue ya va a ser demasiado tarde, ¿no? Entonces, el canal de Secretos de Blog, que me he parado aquí para explicaros que en ese entonces la gente quería saber más de nosotros. Y mi manera era grabar mi día a día. Evidentemente, mi día a día no son 24 horas, son 10 minutos seleccionados con lo que yo quería mostrar. Hoy en día, este canal y en YouTube no están funcionando tanto, a menos que no sean familiares o que sean de madres o familia, porque Instagram, hoy en día con los stories, prácticamente estamos mostrando nuestro día y estamos dando ese paso más que antes no teníamos, ¿vale? Mi canal de inglés lo que hice es traducir los vídeos de Jim y el canal de Mistim es un canal que a continuación os explico de qué se trata. Como fuimos... Sigue faltando un canal, pero... Sí, bueno, es que lo voy a explicar ahora. Nuestro último canal fue de temas de cómo hacer todo esto, ¿no? Cómo grabar, el cómo editar, cómo empezar un proyecto y lanzamos Mistim. Este proyecto fue también como el anterior, sin quererlo, porque nuestros seguidores se ponían en contacto con nosotros y nos decían, ¿cómo puedo grabar, conseguir estas fotos? ¿Cómo puedo hacer una estrategia de marketing? ¿Cómo puedo? Y decidimos, bueno, si tenemos todo el material y por el camino hemos aprendido a tener los conocimientos, pues creamos la agencia de comunicación Mistim, que hace unos 3-4 añitos que la tenemos, y a partir de aquí también creamos tenemos una pequeña productora que le grabamos vídeos y hacemos fotos de bodas. Yo no lo publicité, no hice nada. Al final lo que hicimos fue todos los conocimientos que teníamos o la necesidad que teníamos, por ejemplo, de aprender a cómo utilizar una cámara,
pues a través de ello, pues ver los diferentes negocios que podemos sacar. Por ejemplo, no contratamos a una persona, me especialicé en utilizar una cámara de fotos y de vídeo y hice esa faena. Luego, a raíz de ahí, ¿qué podemos hacer? Pues mira, podemos hacer bodas. Incluso la gente nos dice, ¿hacéis bodas? Vale, pues a partir de aquí, sabiendo cómo iba la cámara, otro negocio, hacer bodas. Aparte del negocio de YouTube. Al final, todos los recursos que necesitábamos nosotros los aprovechábamos para crear negocios aparte. Exacto. Pues este año... una cámara, perdona que te corte, es relativamente fácil. El tiempo que necesitas, una semana, dos, y luego sí que es mucha práctica. En el caso de, por ejemplo, hacer páginas web o hacer diseño, que es otra de las faenas que necesitamos, hubo un momento que ya podíamos contratar a esa tercera persona y gracias a esa tercera persona también podíamos hacer páginas web. Podíamos dar otro servicio. Exacto. La verdad es que, por ejemplo, las bodas, para que os hagáis una idea, es un negocio que lo hacemos también porque a más, nos gusta a más. No le dedicamos mucho tiempo y hemos cerrado 18 bodas este año. Y las vamos editando pues, a nuestros ratos, que yo a lo mejor estoy de viaje o bueno, ellos tienen asignados también. O a las 4 de la madrugada. Sí, vamos ahí haciendo horas extras. Bueno, esto es lo que os comentaba del gym. Como Patri Jordán, como podéis ver, creamos el público y yo siempre digo que cuando tienes público, has dado un contenido de valor, la gente te sigue no solo porque le quieres vender, sino porque le estás ofreciendo algo, tienes el poder de hacer cualquier cosa, ¿no? Nosotros en la web de Gym Virtual tenemos, en los primeros 3 años tuvimos más de 1 millón de registros en la web que tienen su correo electrónico, que te dejan sus datos y que visitan la web constantemente. O sea que al final con una audiencia de deporte puedes hacer otros negocios como por ejemplo servicio de bodas, empresa de marketing, llevar redes sociales y otras muchas cosas, ¿vale? Como Patri Jordán, pues también es una marca muy importante. He trabajado con L'Oréal París 6 años, si vais al supermercado veréis productos con mi cara, salgo en anuncios de tele, he hecho campañas internacionales, he trabajado con empresas como pues, Reebok, L'Oréal París, MyProtein, Roventa, Sephora, hay muchísimas más, solo os he puesto aquí unas cuantas y al final yo al principio no vendía nada. Y mi intención no era vender nada porque yo ya tenía un ingreso desde YouTube y ya estaba trabajando en algo y yo pensaba que ya con eso era suficiente. Y eso fue un error de los que cometí, porque si todas estas marcas me estaban contactando a mí para vender, yo también podía vender mi propio producto, mi propio servicio y eso es lo que hemos hecho pues, estos 2-3 últimos años, ¿no? Hemos tardado porque tampoco empecé con una mentalidad muy empresarial, pero al final te das cuenta de muchas cosas por el camino. El canal de Gym Virtual ahora es mi canal principal. Lo difícil, yo digo que hay muy pocos que se ganan muy bien la vida en YouTube. Yo estuve en los 200 canales del mundo destacados en este año en el vídeo de YouTube y no es difícil, bueno, ya es difícil llegar a YouTube para tener las visualizaciones, pero es más difícil de YouTube llevártelos a tu propia web o a tu propio servicio o a tu propia, o sea, algo que tú lo tengas contratado. Entonces, nosotros en la web lo que hice es crear unos calendarios. Para quien no sepa qué hago, hago vídeos para hacer ejercicio en casa, ¿vale? Entonces, claro, YouTube tiene muchos vídeos sueltos, pero la gente, si quiere dar un paso más allá, necesitaba organizar esos vídeos. Y nosotros lo que hicimos es crear un calendario que lo subimos en la web. Y por eso la gente fue a la web, se descarga los calendarios, tienes el tráfico y puedes generar más y la tienes más controlada. Eso quiere decir que si algún día se acabara YouTube, también me están siguiendo en otros sitios que no es solo YouTube. El calendario mensual, bueno, pues 600 y 800 mil visitas solo en el apartado del calendario. O sea, que eso son gente que,
que está utilizando nuestro servicio. Sí, una cosa, lo que hicimos aquí, por ejemplo, es todo gratuito, pero nos damos cuenta que no teníamos el registro de esas personas. Para en un futuro, si queremos vender algo, pues no teníamos una base de datos como tal. Entonces lo que hicimos es, para poder acceder a la página web, siendo incluso gratuita, necesitaba de un registro para de esta manera tener una buena base de datos y ahora sí, pues tenemos... Pues... Nosotros dábamos mucho contenido gratuito, pero necesitabas darle algún contenido que creyeran que era un poquito superior al que tenían gratuito, de no pago, para que ellos se apuntaran al registro y tener así una base de datos. Y tener así para la base futuro, de datos. Si quieres vender cualquier cosa, pues ya tienes segmentada un poco la edad, la gente, la localización, etc. Estos son los calendarios que tenemos. Y aquí quería comentaros una anécdota o un proyecto que tuvimos. YouTube contactó conmigo porque quería hacer un proyecto que se desarrollara en YouTube. Y me dijeron, mira, vas a coger a youtubers y les vas a hacer la transformación. Y van a perder peso y eso lo vamos a grabar y a esto le vamos a llamar Yo Puedo Con Todo. Y yo le dije, vale, sí, sí, nos dieron un presupuesto y nos fuimos con Carlos y un equipo a grabar a diferentes ciudades de España con diferentes youtubers ese proceso. Claro, yo sabía muy claro lo que quería hacer y lo que necesitaba para que eso funcionara, pero depende de una persona externa y en ese caso fue un desastre porque nadie quería perder peso, solo quería la promoción de la embargadura del proyecto. Pero yo, si no conseguía tener ese proyecto, tenía que pagar un dinero de penalización bastante elevado. Y yo pasé 2 meses que casi no dormía. Era como, aquí estos tienen que perder peso como sea. El caso, ¿sabéis cómo se solucionó eso? Yo Puedo Con Todo y IPCT, yo subí un vídeo y dije... Mira, esto está siendo un desastre y la gente no está perdiendo peso, pero tú puedes con todo. Y la gente empezó a subir y a subir y a subir fotos, vídeos, haciendo ejercicio, transformaciones. Sea, encima de hacer los otros influencers, lo que decíamos fue la gente, los seguidores, hacer el cambio físico. Y lo subieron a las redes y tuvo muchísimo éxito. Entonces tuvo éxito, YouTube no nos penalizó y nos dio las gracias porque el proyecto había funcionado súper bien. O sea que a veces creo que está muy bien saber lo que queremos o lo que estáis buscando en un proyecto o así, pero a veces hay caminos alternativos y a lo mejor exactamente lo que tú estabas buscando se convierte en otra manera de hacer o en otro proyecto que también es muy bueno y puede funcionar. Quiero decir que no tengáis miedo un poco a salir de las riendas y a ir modificando sobre la marcha. Yo podría deciros que si supiera hoy, o sea, si supiera todo lo que sé hoy, cuando empecé cambiaría muchísimas cosas, pero hay algo que no cambiaría nunca y es empezar, aún no teniendo la mejor situación, también a implicarme al máximo en algo que yo creo y a ir siguiendo mi intuición y a ir modificándome sobre el camino, porque si esperas que siempre todo sea de color de rosa, va mal. O sea, te vas a encontrar muchas trabas y eso no son problemas, son retos que tienes que superar para conseguir pues, el objetivo que tú tienes. Y esto era lo que estaba comentando de la comunidad. A día de hoy siguen compartiendo, a día de hoy son los que me compran los planes de entrenamiento y hay una comunidad muy, muy, muy fuerte. Hicimos un evento en Barcelona hace unos meses. Sí, en septiembre. Y vinieron 2.500 personas, fue un evento benéfico, un evento que costó más de 150.000 euros, que yo nos arriesgamos y yo cogí un espacio súper grande y fui bastante ambiciosa y eso pues, fue un caso de éxito que también estoy muy contenta. A ver, para los que creáis que un influencer, voy a hablar de mí, yo soy creo que algo más que un influencer, creo que creamos contenido, que intentamos ser cercanos a la comunidad y para ello no hay que ser perfecto, o sea, las cosas perfectas van muy bien, a veces funcionan, pero a veces lo imperfecto, lo más real, lo que no se intenta vender, funciona 10.000 veces más, ¿no? Y quiero que entendáis que cuando yo empecé,
un youtuber estaba mal visto porque la imagen y la calidad del vídeo no era la adecuada. No era tan fácil conseguir una buena calidad en vídeo que una buena calidad en foto. Yo empecé prácticamente, creo que fui una de las primeras con tener representación como tal en España. Cuando vinieron las marcas a contactar conmigo no sabía muy bien cómo hacerlo, ¿no? Y las marcas te pedían su logo en la cabeza. Te pedían, tienes que decir el nombre, que era súper complejo, más todas las propiedades y las mendangas que tenía ese producto. Y luego, al cabo de un año y medio, eso había evolucionado mucho. Y estábamos hablando con la marca directamente, proponiendo muchas acciones que hemos hecho, porque somos muy proactivos y decimos, pues mira, tenemos tal marca, ¿qué podemos hacer? Pues mira, yo lo podría encajar de así o asá. ¿Y qué ha pasado ahora? Tenemos mucha saturación. O sea, el paso que habíamos dado, ahora mismo hay tanta saturación, la marca quiere controlarlo tanto que hemos vuelto un pasito atrás. Y yo desde aquí quiero deciros que a veces lo más natural y hacerlo de una manera que fluya, por ejemplo, si han contactado conmigo y tú has visto lo que hago, has visto cómo lo hago, si encaja, es perfecto, voy a seguir haciéndolo igual. Pero si lo que me van a pedir es sobresale mucho y no va a encajar con mi audiencia, a veces eso no es bueno. Una marca tiene que ser, o sea, lo que nos aporta esa marca es algo que yo no pueda alcanzar de una manera no alcanzable, pero si el producto que me ofrecen es peor que el que yo estoy haciendo o es muy diferente, la audiencia eso lo sabe y luego no reacciona tan bien. Sí, al final tienes que coger las acciones que van con tus ideales. Lo que no puedes coger es algo que no va contigo. Bueno, aquí había resumido todo lo que ya os estaba comentando, que hemos creado otros proyectos paralelos y ahora seguimos pues, con muchísimos más proyectos que hacemos con ellos. Había anotado aquí cosas que creo que yo os diría a vosotros sin saber muy bien lo que hacéis, y es no esperes a tenerlo todo perfecto, actúa. No tardes demasiado en arrancar el proyecto, y si quieres que se arranque ya y no puedes, ponle recursos. Eso es una de las cosas que yo lo he querido hacer yo todo y me ha costado delegarlo, pero si quieres que realmente algo tire rápido porque no llegas, tienes que ponerle recursos. A aprender a no controlarlo, lo que os he dicho, que a veces se desvían los temas y pueden salir otras nuevas oportunidades. Que no pongamos excusas, y aquí os voy a poner un ejemplo, si vais al bar y seguramente le dirás, es que hay mucha crisis, casi ya no vendo almuerzos, tengo los panes allí que se me ponen duros, y vas a otro bar a la mañana siguiente, le pides un café y te dice, ¿tú no quieres un croissant calentito? Y dices, este seguro que vende 10 veces más que el que se está quejando. Entonces, no os quejéis, busquéis recursos, porque a veces, el otro día hablaba con un empresario y me decía, es que para llegar a tanta gente tengo que invertir 1 millón de euros. Y yo le digo, mira, dame un cuarto de la mitad que te hago 1000 cosas. Es darle a la cabeza y esforzarse, eso sí, dedicarle mucho tiempo. Y después, a veces, no querer inventar y tener de referencia a las empresas o a los referentes en vuestro sector que creáis que lo están haciendo bien. Una vez tienes eso, lo que tienes es que moldearlo, cambiarlo, darle vuestro toque y darle, pues mira, a esta empresa le faltaría esto y esto, y darle vuestro toque más personal y hacer de algo que a lo mejor ya estaba muy predeterminado, algo que se da más a vosotros o a vuestro estilo. Y nada, hay que ser más un poco chino, ¿no? ¿Ahí? Sí. No, bueno, no sé. Yo creo mucho que hay muchas cosas ya que están inventadas, pero que solo dándole un giro, pues cambian totalmente, ¿no? Tú puedes tener Nos propusieron hacer un proyecto de personalización de cualquier coprenda y demás, y tú ves la web y yo digo, buah, es que esto a mi audiencia no le gustaría. Pero si yo hago todo el diseño, si yo le cambio la cara y de esto puede ser un producto totalmente diferente, depende de cómo lo vendas, de cómo lo muestres, es diferente. Yo había dicho que si tenéis alguna duda voy a estar un ratito por aquí, si os puedo ayudar en algo o queréis saber cómo he hecho alguna cosa, o si queréis plantear alguna pregunta, pues será... Estará estupendo contestarla. Así que gracias. Gracias. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias, chicos. Bueno,
Pues ahora ya estamos a puntito de cerrar este acto, pero para dar unas conclusiones finales, me gustaría llamar al escenario a Narcís Serra de Strategic. Un fuerte aplauso para él, que aquí ahí lo tengo. Narcís. Narcís, ¿qué he dicho? Me has puesto de ministro de Defensa. ¡Ostras! Oye, yo, hay gente que se pone cargos muy largos. Yo te he puesto otro, que si quieres, pero bueno, Narcís, bueno, que te dejo el micrófono para que tú... Un segundo, sí. Pues venga. A ver, tampoco vamos a dar conclusiones porque yo creo que los ponentes ya lo han hecho muy bien y nos quedamos con sus ideas clave. Este año hemos intentado innovar nosotros mismos en el encuentro y aquí estamos, ¿no? En la amistad, en la colaboración con la FIRA, ¿no? Trabajando para que quepa más gente, para que estéis más gente aquí pudiendo disfrutar de este evento. Se han implicado también pues, todos los ponentes a venir, ¿no? Lo han puesto bastante fácil y sobre todo dar las gracias por estar aquí. Ahora ya, parlar de castellà i tota casa, ¿eh? Es que hostia. Bueno, a ver, ¿qué más? Me he olvidado de pediros algo. Quiero que me digáis yo puedo con todo y voy a grabarlo para subirlo a las redes. Así que antes de que os movierais... Bueno, tengo gente aquí que cree en todo. A ver, quiero verlo. Uy, no sé si creen mucho, a ver, yo... Vale. Gracias, Patri. Bueno. Bueno, doncs donarem per acabat aquest esdeveniment. És a dir, espero que heu estat a gust, que heu disfrutat. Ens tornem a veure un any aquí. Sí que, a part del selfie que s'ha fet la Patri, també els que vineu ja a les altres trobades, sabeu que també s'ha fet un selfie l'organització al final. Per això demanaria que pugessin i vinguessin els ponents cap aquí, l'organització, el Marc, el Poldo, l'Òscar, Albert, Pedro, Jordi, Tània, Andrés. Andrés, salimos aquí. Un aplauso para ellos. Sí. I Patri, sí, sí. Qui? Sortim tots? Vinga, va. A ver, voy a dejar el micrófono allí porque hay mucho cable por aquí, ¿no? Aquí en medio. Selfie, selfie. Si eso, poneos de pie para que se os vea mejor. Total, si os vais a tener que ir ya. O sea, no os pedimos nada. Me ha complicado. Pues muchísimas gracias a todos y ahora es cuando ya podemos dar por terminado el evento, ¿de acuerdo? Así que nada, un verdadero placer haberos tenido, ¿eh? Y gracias a Narcís Roma, que ahora ya le he dicho bien su apellido, por haberme llamado para estar aquí. Así que nada, espero que haya sido productiva la mañana, que hayáis aprendido un montón de cosas, ¿de acuerdo? Y habéis sido un público con el que da gusto trabajar. Muchísimas gracias, hasta siempre. Gracias.